Molt bona vesprada, benvinguts un dia més al Guillermo Lague, benvinguts així a Telesafor, a la seua casa de l'esport, a la seua televisió, per a viure partit rere partit tota la temporada del Club de Futbol Gandia en rigorós directe. Avui, un nou partit, la jornada número 18 del Club de Futbol Gandia, esta vegada front al Muro Club de Futbol. Un partit complicat, a pesar de la posició en la taula classificatòria de l'equip rival. És un equip molt potent, molt fort, amb jugadors de molta qualitat i que per diferents circumstàncies no ha rendit a l'inici de la temporada com s'esperava, però que de segur serà un equip que li posarà les coses molt complicades al Club de Futbol Gandia. Un Muro que, recordem, fa dues jornades li guanyava 0-3 a l'Ontinyent i que demostrava, per tant, i en el Clariano, i que demostrava, per tant, la dificultat de l'equip. Avui, com cada dia, ens acompanyen els nostres amics habituals. Jesús Moratal, Jesús, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Marc, què tal? Com estàs? Què tal la setmana, bé? Bé, molt bé. Ganes de que arribi el cap de setmana per a veure futbol i, bueno, per disfrutar un dia més, esperem, d'aquesta dinàmica positiva que porta el Club de Futbol Gandia, no? Efectivament, 9 victòries consecutives. Avui buscarà la 10a victòria consecutiva. Esperem que així siga i, bueno, pues veurem què és el que ens depara aquests 90 minuts. Kevin Marquina, bona vesprada. Hola, Marc, què tal? Bona vesprada. Què tal? Pues así, un diumenge més en el Olaue, intentant buscar la 10a victòria consecutiva, que ja seria molt important, sobretot tinguent en compte que ahir el Tavernes va perdre contra el Racing del GMSI 0-1. Així és. Un poc inesperat, sobretot per la posició en la taula de la GMSI, però bueno, així està vist que qualsevol pot guanyar a qualsevol. Ho lamentem pel nostre company Toni, perquè estava per ahir, quasi plorar, però sí. Toni Hidalgo, que és de Tavernes, el pobre, i el nostre càmera, i ahí estava patint. Bueno, ahí tenen les seves pantalles, tenen a regidors i regidores que han vingut també de l'Ajuntament de Gandia per a presenciar este partit. Veiem d'esquena Vicent Gregori, també està Dani Martí, junta Jesús Cendra, hem vist també per ahir a Liduvina Gil, diferents regidors que no volen perdre's l'actualitat del Club de Futbol Gandia, també per este 75 aniversari que s'acompleix, bueno, doncs d'ací un mes, el proper 26 de febrer, exactament. Ja sabem que han començat ja els actes per a celebrar com Déu mana estos 75 anys de vida. 26 de febrer de 1947 era el dia en què es fundava el Club de Futbol Gandia. Repassem ja, si els sembla, l'11 titular del Club de Futbol Gandia, que ve amb novetats obligades també per la Covid. En la porteria, eixe no falla, eixe no canvia, no ser que es lesione. Pablo Coronado estarà protegint la porteria blanquiblava. Al centre de la defensa, Mayol, i Òscar Bertó serà el central, entre altres coses, perquè no està Malón, no està Brines, que té Covid. Bueno, diferents situacions i, per tant, no ha de jugar Bertó una vegada més de central en el Club de Futbol Gandia. Per la banda dreta, Gorcha, ja és l'habitual també per aquesta banda, i com és tradició també en la banda esquerra, David Saugar. Al centre del camp, Benji, una de les grans novetats, entra per Nico Schaffer, i Mike Thomas. En la banda dreta, Álvaro, com és habitual, banda esquerra per a Salva Martí, i en la davantera, Mauro Melo i Guerrero. Estos són els 11 jugadors dels que disposa el Club de Futbol Gandia per a intentar aconseguir la 10a victòria consecutiva. Benji, fa moltes setmanes que no entra com a titular, que no té 90 minuts, ha entrat en finals de partit. Sí, inclús ha entrat en posicions no habituals, com la del lateral, però bueno, torna sobre el paper, torna a aquesta posició de mig-centre, que és l'original, en l'ausència de Nico Schaffer, i bueno, segurament que està preparat, està capacitat per a jugar-hi, perquè de fet ho ha fet al llarg pràcticament de tota la seva carrera. Sí, és la posició habitual i tradicional, diguem, de Benji. Esperem que aquesta falta de minuts no li passi factura. I tenen els jugadors del Muro Club de Futbol preparats per eixir també al terreny de joc. En seguida eixiran tant un equip com l'altre. Kevin, una vegada més, Francesc es queda fora. Guerrero, que ve de fer el hat-trick contra el Pedreguer, és el titular i pel que posa en la davantera. Sí, jo crec que, en part lògic, hi haurà que aprofitar aquest estat de forma de Guerrero després d'aquest hat-trick. Com dèiem esta setmana en Ser Deportivos, no és que
allà clavamos gol, perquè en portava 3 hasta la jornada passada, és cert que en el hat-trick ja en porta 6, i és un jugador això, del que s'espera un gran rendiment ofensiu, i avui, pues, altra oportunitat per a demostrar-ho que gol té. Gol, la veritat que té, i mira, ahí estem, podem saludar també a càmera si voleu, estan també el nostre company sempre al detall intentant portar-nos totes les imatges del partit, espectacular, gràcies Paco. Dèiem, Guerrero precisament se'l va fitxar per a que fera el que va fer justament fa una setmana, és anotar, és un jugador que sabem que té molt de gol, té una capacitat golejadora molt gran. Este any sí que és de veres que encara no estava eixint tot el que s'esperava d'ell, bueno, va demostrar fonta al Pedreguer, a més, entrant al minut 50 i anotant 3 gols. Sí, tindré aquesta banqueta. Veure, Guerrero és un futbolista contrastat. Sí. A pesar de que, bueno, com bé digueu, no estava tenint massa sort de cara a gol, però bueno, és un jugador que a tots els equips que està sempre a fer gols, per tant, així, i en la resta de companys que té al voltant, pues, evidentment, més pronto o més tard tenen que arribar. Jo crec que ese necessitava aquest punt d'inflexió, que va ser el partit de Pedreguer, que bueno, tot i que era un partit de Copa, pues, bueno, la veritat és que bueno, va estar disputat, i ara mateixa, pues, jo crec que a partir d'aquests 3 gols, jo crec que ell li donarà, bueno, una fortor mental, no? I ha agarrat un poquet ahí de ànims de cara a la porta, que és el que necessita un davanter, no? I bueno, ja veurem si continua la ratxa. Esperem que continuï la ratxa, i si no ell, bueno, que aparega qualsevol dels altres jugadors, ja estan, ja veuen les seves pantalles, ja estan eixint, ahir tenen a Mayol, per exemple, a Gorxa, Salva Martí, etc. Ja estan eixint els 11 jugadors dels dos equips, més el trio arbitral, que està composat per Cristian Selva com a àrbitre principal, i Juan Belmonte i Daniel Fabra com a àrbitres liniers. I ja estan, ja veuen en les seves pantalles que ja estan eixint al terreny de joc. Jo tenia ganes, de dir, tenia ganes de diumenge, tenia ganes de futbol, tenia ganes d'estar així amb tots vostès, perquè setmana rere setmana el Club de Futbol Gandia es demostra, bueno, que este any sembla que pot ser el gran any. Un fort aplaudiment a tots els jugadors, als 22 més els 3 principals del trio arbitral. Recordem, Cristian Selva, Juan Belmonte i Daniel Fabra. Esperem no parlar massa d'ells. No, sobretot de Cristian. Esperem que no. Serà senyal de que ha anat del partit, evidentment. A veure si parlem més d'Alfonso, que és el porter d'ells, i això vol dir que estem ahí volcats sobre la porteria. Efectivament, esperem que Alfonso, bueno, que tinga la seva vesprada, però que en el 99 a l'esquena, per cert... Dorsal raro, fa un futbolista. Així és. I, bueno, ja estan composats més o menys, bueno, fent la foto de família, evidentment, del Club de Futbol Gandia. El Muro ja està en la posició que sembla que serà l'escollida per part del tècnic del Muro Club de Futbol, de José Juan, que és l'entrenador de l'equip visitant avui. Ja està tot disposat, el baló ha caigut als peus del Club de Futbol Gandia, serà Mauro Melo el que encarregat avui, per cert, fent funcions també de capità, l'encarregat de donar el tret d'eixida també a este partit. I sols queda que avui busquem, com dèiem, eixa dècima victòria consecutiva. Recordem, ahir caia el Tavernes en casa del que era fins al moment del colista, el Racing del GMSI. En el mateix moment que comença este, comença també el partit del Ontinyent front al Club Esportiu La Font, en el Clariano. La Font, ja tradicional, equip que ha llevat a molts segons de la seva posició, amb victòries i empats. I bueno, esperem que avui torni a ser. Arranca el partit en el Guillermo Lagüe, arranca el Club de Futbol Gandia front al Muro, primers moviments de baló per part del Club de Futbol Gandia, que com dèiem és l'encarregat de traure en l'inici del partit, Òscar Bertó fent aquesta funció avui de central, combinant en Gorxa, de nou Bertó, de nou Gorxa, és un intentant llevar-se la pressió, que sembla que el Muro, almenys en el primer 30 segons, sembla que la pressió la farà prou alta. Salva Martí des de la banda, centrant per a que Guerrero, és una de les grans també qualitats que té Guerrero, que és el golpes de cap. El remat, sí. De fet, el primer gol allí en Pedreguer va ser de cap. Així és.
I, com dèiem, este any no està massa prodigat en eixa faceta golejadora. Cert és que també bueno, té una funció que em sembla molt important, també, que és la de baixar el valor d'esquenes. Sí, la d'esquenes, sí, és importantíssim per a futbolistes que puguen arribar de la segona línia, com en este cas Michael o Mauro, o inclús quan està Nico Schaffer, que són futbolistes que s'incorporen bé d'aquesta arribada de segona línia, pues és importantíssim que el davanter, a part de rematar, sàpiga baixar el valor, jugar de cara, oxigenar l'equip, i això... Tant Guerrero com en este cas Francesc són dos futbolistes que ho fan a la perfecció. No? I precisament, moltes vegades és també la dificultat de que juguen junts perquè són molt pareguts en certes característiques i d'ahí la dificultat no, que es puguen alinear els dos. Sí, és poc habitual veure-los els dos junts perquè són futbolistes molt similars. Però bueno, no estaria mal veure-los perquè seria una dupla atacant important. No? L'arribada d'Adrià Fernández en Lauro Teixeira era evident que era impossible perquè sols jugava un davanter i no es podia. L'arribada d'Adrià Fernández sí que va portar la combinació Guerrero-Francesc Vidal en Mauro per la banda, però crec que preferís tindre a Mauro més prop de la porteria. Sí, més per dins. Sí. I també bueno, recordem que és un dels grans golejadors i grans jugadors, per tant... Bueno, pues això el problema és que acaba en detriment pues, d'un dels dos davanters. Claro. I també és de veres que quan sembla que els jugadors, tant Guerrero com Francesc, quan venen de banqueta es reivindiquen. Sí, perquè va passar en Guerrero la setmana passada, va passar l'anterior en Francesc Vidal així, recorden que es va assenyar inclús la samarreta a l'anotar el penal, que ell mateix havia provocat. Això és el passar, els dos futbolistes que arrenquen de la banqueta, i més en un equip molt competitiu com és el Club de Futbol Gandia, pues necessiten reivindicar-se i no poden fer d'altra manera que jugar amb els partits i fent gols o fent les coses bé. No? Tots els futbolistes que ixen des de la banqueta, pues, generalment pues, aporten prou. És el cas de Pedro, que sempre que ix de la banqueta aporta molt, i està molt difícil entrar en equip perquè l'equip està molt compacte, però bueno, però tenen que intentar-ho, evidentment. Evidentment. Raúl Muñoz ja està amb nosaltres. Raúl, muy buenas tardes. Buenas tardes, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Qué ganas bien, teníamos de escucharte, justito, debo decirte. Sí, sí, yo llevo justito, pero bueno, importante que estoy aquí y a disfrutar de Estaba viendo a Nadal. De este momento, hombre, importantísimo. Qué locura lo de Nadal esta mañana. Bueno, esta mañana, este mediodía. Sí, sí. Qué barbaridad, 21 Grand Slams. Y además, cómo lo ha hecho, ¿eh? Cómo es increíble. Qué remontada. De locos, de locos. Pero bueno… Tenemos las artes que estemos así, de poder… Disfrutar esta época, porque pensé que no n'hi haurà una qué altra. Qué grande, de verdad. Tots deien, no n'hi haurà un altre, també és de veres, com Roger Federer. Mm. Bueno, sembla que… Almenys per Grand Slams sí que supera Nadal a Federer, evidentment. Algú hi ha que encara diu que preferix a Federer que Nadal. Bueno. Jo no. També n'hi ha algú que diu que prefereix a Cristiano Ronaldo a Messi. Ah, t'ha de veure. T'ha de veure. Pa gustos, ¿verdad? Pa gustos colores. Los eternos debates. T'ha de veure. Bueno, però... I mos deixem fora de l'equació a Djokovic, eh? Ja. Que també té 20 grans slams, és més jove sí. I veurem hasta on arriba, eh? Sí, correcto. A lo mejor en el largo recorrido... Si se vacuna. Efectivament. Bueno, jo crec que Austràlia se'ns va un poc de la zona de cobertura. Bueno, segur que n'hi ha alguna història. Efectivament, per telesafor.com poden estar seguint-nos també. Bueno, cuidado, Álvaro, entrant per dins, intentava jugar amb Salva Martí, no ha pogut ser, ha tallat. El esfèric, la defensa de Muro i quan semblava que Mauro podia quedar-se sol, bueno, una falta comesa sobre Arnau, bueno, ha tallat el que semblava que era una claríssima faltita, opció no? De gol. Una faltita, sí. Ese choque de espaldas, ¿no? Que sí. Te puedes encontrar fácilmente, muchas veces incluso buscado. Sí. Y bueno, pues ha provocado que se quede que Mauro no es quede sol davant del porter. Però bueno, com Raúl, com veus? Bueno, este es casi, bueno, 9 victorias consecutivas, esperen que hoy la décima del Club de Fútbol Gandía. La verdad que la racha que está ahora mismo el equipo y yo creo que incluso anímicamente, ¿no?, de ellos es muy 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 difícil que el equipo pues tenga algún bajón, claro, ¿no? Yo creo que ya a lo mejor no de juego, pero de resultados siempre están ahí, pelean hasta el final y es lo bueno que tiene este equipo, ¿no? Yo creo que con las bajas que tienen, cada vez entra alguien, salen y da igual, no hay una importancia de un 11 tipo claro, porque puede salir un jugador, entra otro, Guerrero ha estado 2 semanas sin jugar, luego viene, sale, te hace un par de goles, es decir, eso es lo bueno de un equipo, ¿no? Y ahora mismo en esa dinámica que está el Gandía, bueno, para mí es pues es la dinámica de un campeón. No la vais a ninguno de ellos. Claro, es la dinámica de un campeón. Esperem. La verdad que la diferencia de punts sobre rivals, la verdad que ja comença a ser prou destacable, ja portem 18 jornades la de avui i si damunt la font Willy farà un favoret
El Club de Futbol Gandia guanyant en el Clariano ja seria perfecte. Sí, ui, evidentment, si aconseguirà la victòria, sí, que estem parlant. Evident, quan sols portem 5 minuts de partit. I en, jo crec que una forma clara també que s'ha demostrat, no? Sembla que el Muro va deixar-li el valor al Club de Futbol Gandia i serà, en pressió alta, evidentment, serà el Muro qui juga a través de contres i de... El que passa és que el Club de Futbol Gandia no és un equip que... t'avassalla en la possessió, no és un equip que te contraataque molt, no és un equip que... És un equip que no és especialista en moltes coses, però ho fa tot bé. És un equip que no trau el valor organitzat, tot el... O sea, és una mescla. I el que fa és guanyar els partits en molt poc. O sea, en molt poc que fa... Mira, cuidado, ahí, David Saugar. Semblava que era penal. Sí. Semblava que era penal, però ha pitat la falta prèvia de Guerrero sobre Juan... Y de ahí, que no, penalti, no pite la posterior. Penalti era, claro. Sí, yo creo que sí. Ha pitado la de antes. Sí. Ha pitado la de Guerrero. Estaba comentando yo, es que es un equipo que... Mira, ha pitado ahí y se enganchó de Guerrero. Y eso era penal, claro, de Alfonso. Que ha arribado un segon tard. Pues eso, que el Gandia no es un equipo que marque unas posesiones altísimas, ¿no? No lo es, ni es un equipo que parte del dominio del partido, un ataque organizado, no. Pero al final guanya tots els partits. Sí, es completo, digamos que es completo, ¿verdad? En cositas, sí. No, es sí. lo que ha dicho el míster, que no tiene nada que digas, jolín, esto no, es... Pero este equipo juega a la contra, Siempre, no, pero es capaz de jugarte a la contra, sí. Es capaz de tener el balón, es capaz de jugarte en largo, es decir, es capaz de hacer tantas cosas bien que al final es lo que hace que correcto. Los partidos se los lleve. Y lo que té molt és que té una solidez defensiva. Sí. La verdad, Coronado no és un porter que faci set parades tots els partits. No, ne fa una. Te hace una muy buena, pero saben que exactamente. Efectivament, és el gran benefici del Club de Futbol Gandia, no? El conjunt, del que a més també parlen ells constantment, eixa pinya, que són tots una mateixa pinya, és un equip, són pràcticament família, es porten molt bé dins del vestuari i evidentment quan arriba un moment complicat en la temporada, la bona relació entre jugadors és molt important, imagina, no? És lo que yo decía antes, es que es tan importante y además se ve y se aprecia. ¿Por qué? Porque no juega titular uno, pero la siguiente semana sale otro, lo hace bien, la gente, los que están en el banquillo se alegran, se animan y eso es lo que hace al final un grupo, hace un equipo y eso se ve, ¿no? Y es lo que se plasma, es que todo el mundo lo está viendo desde fuera, que se ve claro en que el grupo está unido, en que hay una unión ahí, en que se fortalece siempre eso y eso es vital, para un equipo campeón es vital. Así es. Òscar Bertó en el baló, recordem, ell diu que li preferís ser mig centre. És l'opinió, però de central és que ho fa també espectacular. Té aquesta condició que pot jugar en els dos. Per un entrenador, el millor que pot tindre és un futbolista que pugui ocupar tres o quatre posicions. I en aquest cas hi ha diversos. Hi ha diversos. Són polivalents i això a un equip com el Gandia li ve de fenomenal. I no que pugui jugar en aquesta posició, sinó que pugui jugar i rendir. No complir, no complir. El propi Gorcha. De dónde es capaz de jugar. La sorpresa de Gorcha. Exactamente. Juega lateral y dices tú, joder, ¿habrá jugado lateral toda su vida? No, perdón. El año pasado hizo partidazos y hizo una temporada jugando de medio centro hacia arriba. Es decir, es que es capaz de hacerlo también en cualquier sitio. Y eso es muy importante también para un entrenador. Sí, muchísimo. Que cuando hay una baja pueda tener esas garantías para poder ser más competitivo. Exactamente. Y más en situaciones con las que estemos atravesando, de COVID y demás. Sí, siempre hay futbolistas que inesperadamente tienen que dejar de entrar en el equipo por circunstancias del COVID o de lesión. Pues ahí tens a un tirar mà i a un suplir aquesta posició. Que... Cuidado que li arribava el baló a Mauro Melo des de David Saugar, no ha pogut ser. I era Mayol el que passava. Ahí està Arnau, ahí darrere, veterà de guerra. I el baló llarg, pues, generalment sol defendre-los bé. Però... Tots els equips tenen algun... Llevat a lo millor de la Nucía, no? per aquesta condició de filial. Claro. Però tots els equips tenen algun o un o dos jugadors d'aixòs ja de més de 30 molts. O 30 i picos anys, amb molta experiència. Sí. I habitualment solen ser centrals, defenses. És que cas de Raúl, per exemple, la seva temporada també així. Els futbolistes, conforme van complint anys, van retrasant les seves posicions. És l'habitual, no? Claro, no sempre, claro. Però és habitual. Pierdes ese punto de velocidad, pero ganas en todo lo demás. En posicionamiento, claro. En saber estar, en dirigir al equipo, que es lo que está fent ara Arnau. Sí. Bueno, Trau, de banda, Gorcha directament per a Guerrero, que s'espitjava de l'àrbit, intentava aprofitar-li i el baló acaba caient a les peus de Salva Martí, que veu rebutjat l'esfèric. És Gorcha, parlàvem precisament, no?, d'aquesta condició de poder pujar, a més fent-ho en criteri, perquè és perillós quan reubiques a un lateral,
seguint migcampista, sí, tens el perill, no?, de que tendis que a pujar en excés perquè la seva posició natural és més, més avançada. I jo crec que Gorcha té també aquesta virtut de saber pujar quan toca pujar. Sí, ara he tingut que pressionar aquesta caiguda de baló, encara que li ha pitat falta, però és el que, havia de fer. No? És el que tenia que fer. Sí. Si no la roba, falta. Sí. Perfecto, ahí, que no haya una contra, que no salgan de ahí, que sigan luego claramente bien posicionados. Era perfecto lo que ha hecho. I Baló, ara mateix per al Muro Club de Futbol, traurà Mateo de banda, el número 23. Un partit portem 10 minutets, no hem vist encara massa futbol, llevat bueno, d'alguna combinació que hagin fet, sobretot en la porteria, de cara a la porteria d'Alfonso, en la porteria del Muro, però ara no hem vist massa futbol. Però també és habitual, entrar en calor en el Club de Futbol Gandia sol costar un poquet. Jo vaig veure el dia del Cal, vaig veure un xoc més organitzat, per el fet que Michael, jo vaig dir en repetides ocasions, Michael va fer un partit molt bo de mig centre, que el van reubicar... Cuidado, Salva Martí, que ha fet que tinguera aquest eixir el porter Alfonso, li cau a Guerrero que remata, i una vegada més el remat era molt fluixet, i el porter del Mur ha aconseguit desbaratar la jugada sense ningú tipus de problema. Deia jo que fins que van reubicar a Michael del lateral, va jugar de mig centre, va oferir molt per l'eixida del baló, sí. Ell en Nico, i avui no estem veient. També és cert que el Muro planteja bueno, un centre del camp un poc més poblat, no? Sí, perquè tenim poblat. Allí, sí, 4-2-3-1, 4-1-4-1, depenent de la situació del baló, com es col·loquen, vale? Per tant, ahí tenen el número 5, en este cas, que és Tete, que sí. Està per davant de la defensa, i després dos centrocampistes interiors, com són Neibel i l'altre, i Navar, vale? Que són uns poquets que fan aquesta superioritat ahí mig. No estaven massa possessió, sí que és cert que està un poquet passant el baló per dalt dels centrocampistes, però bueno, planteja el Muro aquesta situació per intentar robar baló o crear superioritat i buscar alguna acció ràpida en el seu davanter Castri que tenen. És el màxim anotador, per cert, en 7 gols, Pablo Castillo. Lo de Neibel és tan nascut, o és que és així? Com? El coneixes, Neibel? No, el conec. Has dit Neibel o Neville? És que no sé. Neibel. Perquè ho he dit mal. No, si no, a partir d'ara Neibel, jo no tinc ningú problema. Tomo un cafè con él ayer y... Jo juraria que és Neville, juraria. Sí. Pensa que és Neville. Con Kevin. Exacte. Si no em poses les ulleres, si damos la molla... Si Jesús diu Neibel, es queda Neibel per tot el partit. He dit Neibel perquè... No sé per què he dit xine. Bueno, és... Anècdotes del directe, no passa res. A mi m'encanta. A mi m'encanta, Neville. A mi m'agrada, mira, la veritat que m'agrada més el Neville. No, és que suena mejor. Sí, és que suena mejor. Bueno, Salva Martí combinant amb Álvaro, que és massa llarga. I efectivament li pita aquesta falta. I targeta groga a, en este cas, a Arnau. Sí, el 2. Cert és, com dius, Marc, que en aquest primer minut encara no hi ha ocasions clares, però sí que està tinguent un poc més d'iniciativa el Gandia. El Club de Futbol Gandia ha tingut dos aproximacions en Guerrero, fent deixar funció també tipus francès de davanter que baixa pilotes o que lluita molt per les pilotes i... No sé qui l'ha entrat a la tarxeta, no sé si és el bon. Jo crec que ha sigut Arnau, dos, no estic segur. Ha sigut a lateral? Sí? El dos, sí. Ah, bueno, entonces a Juan. Sí, el dos. A sí, Juan... Ha ido el capitán a pedir explicaciones, como que toman al árbitro, normal, ha ido allí a decir un poquito y le ha sacado la molesta al 2. Y precisamente Neville, está este es en terra, no sabemos saber qué ha pasado porque estaba totalmente apartado de la zona de joc. Ya la rebatechado, he cambiado de nombre. No, ya va a ser Neville, lo que resta de partido en diferencia. No, lo que le queda de liga va a ser ya... Si están sentidos en Muro, por favor, perdónenos. Sí. Perdonen a mí. La familia de Neville que no ens mate en excés. Que, per cert, em consta que sí estan veient el partit, evidentment, des de Muro, com no podia ser d'una altra forma, a través de telesafor.com. És lo bo, la facilitat. De normal parlem, no?, en els delegats o els entrenadors antes del partit, també per saber com plantejaran l'encontre. I tots ens diuen que ens segueixen totes les setmanes. Cuidao, ixe llançament directe de Gorcha, que també tira faltes. Sí, Gorcha multiusos. Sí, Gorcha... Aquesta falta habitualment la verà tirar Nico, però no està en el camp. Sí. S'obre un poquet del ventall de futbolistes que poden tirar. A la dreta no, perquè no la seva cama natural, però Michael també és un bon tirador de faltes. Sí.
es más, cuando están los dos, Nico, siempre se acaba llançando Nico, evidentemente, sí. Pero en esa posición, para engañar y saber quién es el que llançará, siempre suelen ser o él o incluso Brines también, en algunas ocasiones. También, sí, también llança exacto en la cama esquerra. Y ahí tienen a Gorcha, intentan referse junto al seu par, junto a Rubén. Finalmente, falta de Gorcha, falta del lateral reconvertido del Club de Fútbol Gandía. Y llançará Mateo para el muro, para posar en movimiento el balón rápidamente. Ahí intentan buscar precisamente al máximo anotador, a Casti, a Pablo Castillo. Recordem, 7 gols que porta Pablo Castillo esta temporada, uno de ellos en Copa y 4 de Neibel. Se ha alargado el D porque no sabía cómo decir. Sí, sí. Y ha visto el silencio que había después de los 4. Había ahí como un. Bueno, vale. Sí. Así es. Álvaro, jugant amb Guerrero, ben tapat per Arnau, que combinava amb Neville. Neville pujant el baló entre dos, entre Mike i David Saugar. Finalment ha sigut Mike el que s'emporta el baló, prou trastabillat, combinant en Òscar Bertó, Òscar en Mayol, combinant ja cap arrere amb el porter, amb Pablo Coronado, que també en els peus és un... És un gran, sí, porter, combina molt bé. És important, sí, que un porter, sí, tinga, a més en el futbol. Que tranquil·litat, actual, sí, això, sí, que pugues combinar en ell quan no tens així de valor clara, que saps que li la dones a res, no tens que tindre problemes. I això, pels defenses, és una tranquil·litat. Que, bien, que bonic, Salva Martí, amb David Saugar, amb Mauro Melo. Mauro Melo que alça el cap i veu a Álvaro. Álvaro sap fer-la molt bé des d'aquest costat. Gol del Club de Futbol Gandia. El Club de Futbol Gandia anota el seu primer gol als 17 minuts. Una bonica jugada arrancada per la banda esquerra d'entre Salva Martí i David Saugar, que combinava amb Mauro Melo. Veia perfectament la posició d'Álvaro en la banda dreta i ja dèiem que habitualment este l'esposa. I així ha sigut. Golàs d'Álvaro, que celebra amb el seu company de Rotova, amb Salva Martí, Coret a la grada, Coret, m'imagine que a sa mare, que sempre que ve anota como gol. Com la pega, eh? Golàs! Això d'on n'hi ha que fer-lo un passe d'honor. Sí, per favor. Això ha sigut honorífica ja de per vida. Grandíssim gol d'Álvaro en una jugada combinativa que començava, recordem, bueno, des de esa la defensa, allí, la paret, eixa, entre Salva Martí. Molt bé, Mauro. Sí, com aguanta, espera a veure qui en juega por fuera. Quan així té el valor del peu, ja sabíem tots que anava. Sí, des d'aquí, además, jo l'he visto directo como iba, o sea, es que l'ha pegado. Vaya temporada también está haciendo. Álvaro, máximo anotador del Club de Fútbol Gandía. Vaya temporada. Sí. Quina temporada està fent-nos Álvaro. Era uno dels grans fitxatges d'aquest estiu. Sabien que venia en esta demarcació i anotar gols. No sabem massa bé què ha fet allà Arnau. Pues que la pressió sí, de Guerrero l'ha fet jugar massa. Correcte. Sí, sí. I... Bueno, que un jugador, Álvaro, que va arribar seguint Alvarito i que se n'anirà sent Don Álvaro. Don Álvaro del Club de Futbol Gandia. Se n'anirà, m'entendió, Gernard. Esperem que molt tard. Que bien, Mauro. Molt tard. Que bien, Mauro. Recuperant el balón i tornant a combinar amb Álvaro. Álvaro una vegada més per la banda. Por delante, gol. Fora de joc. Fora de joc, alçava el banderí el Linier. Això ho veurem, però sí, semblava que estava la posició. Sí, un pelín, ¿verdad? Parecía que estava por delante. Qué lástima, porque cómo ha recuperado Mauro ahí, ¿eh? Y el pase de Álvaro es perfecto también. Delante es perfecta, pero sí que parecía, daba la impresión de que estaba un pelín, ¿verdad? Adelantado. Sí. Y de ahí, bueno, semblaba que al principio el partido estaba chelat y de repente. Sí, el primer fútbol ha pasado una marcheta de. Hasta la chugada del gol de Álvaro prácticamente no había ningún ocasión de gol, pero un costado, ¿verdad? Que es lo que parlaban, pues es un equipo que está ahí, que no está claro que es el dominio, pero al final, pum, el que mata. De repente, pero, correcto. Claro, cuando pegan, menos te piensas que. Sí. Te pegan el latigazo y ya está. Y ahora, pues. Ojo, bueno. Cuidado, Aitor, que no hay siete el balón. Finalmente ha sigut Mayol el que ha aconseguit despejar el esfèric, el combinant amb Mike. I una vegada més, Juan, en la banda dreta del muro. Finalment, fora, que ha tret Òscar Bertó.
¿Quién golas de Álvaro, eh? Brutal, cómo le pega con el empeine ahí, con rosquita. Se ha metido el hueco y le ha pegado perfecto. Sí, sí, le ha pegado. ¿Quina calidad este chic, de verdad? Sí, y además, le agarraste el efecto contrario. No, sí, claro, así, claro. Así como con rosca. Sí, o sea, sí, es que es más complicado, sí, porque, sí, porque si le quieres pegar fuerte, en teoría tiene que ir más, ¿verdad? Más plano, sí. Más plana, más diferente. Pero es que, jolín. Falta clara, en este caso, ahí, por la banda dreta de Neville. Com dèieu, això també m'imagina que és el que haurà provocat, bueno, que no arribarà al porter. I si efecte, claro, que claro, s'ha anat cap a fora, no? Cap a l'exterior, sí, diguem. Sí, sí. Mira, ahí tenen una vegada més repetit el gol. Se le aleja, és que en vez de acercar-se és com que se le aleja. És que mira on va. Golaz. Sí, además pegan el lateral, donde dicen que cuando va ahí… cuando va ahí… Golaz de Álvaro. Grandíssima temporada. 8 gols, no? Si no recordo mal. 8 gols. Amb este 8, portava 7 i amb este 8, correcte. 8 gols. Que Déu ens cura la memòria. ¿Cómo se entiende Álvaro, sí, Nico, con, sí, con Mauro? ¿Cómo se asocia? Salva Martí. Salva Martí, Martí, o sea, sí, sí, de tres quarts del camp. Era sí, avant, sí, sí. I darrere també, evidentment. No, però, és el que parlen, que és un equip molt sòlid. En tots, tots muy completo. Molt equilibrat, sí, molt equilibrat. En totes, en totes les posicions. Claro. Hi ha formes d'equips i formes d'equips. Tens un Ontinyent basat en els 20 gols de Matías Aquino. Sí, però l'Ontinyent és un equip que juga no, a futbol. Juga molt bé a futbol, jo, evidentment. Jo, des que els equips que he vist així és el no, que m'agrada. En el Olau és el que millor futbol ha fet, sí, fins sí, ara. Amb molta diferència. I sí molt xaval joven, també, con ganes, mucho, sí. Un jugador d'evidentment categoria superior. Sí, sí, sí. Es, sí, sí. Matías Aquino és una locura. Tiene un gol, un trabajo también, una presión que hace la defensa contraria. Muy bueno. Cuidado, que s'ha posat les coses complicades Pablo Coronado. I més mal, perquè estava a punt de caure-li el baló a Casti, ahí que feia la funció ahí de punta, i menys mal que no ha corregut. És Mauro Melo, ara, combinant en Don Álvaro entrant cap a dins. Guerrero no ha vist que per darrere venia Saugar, però finalment també la combinació ha sigut molt bona, amb Benji, ara Salva Martí que alça el cap, fa la seva habitual, centre directe per a que arribi el baló fins a Álvaro, que intentava centrar. I possiblement podrien haver reclamat inclús alguna mà. Sí, però... Ui, que bona. Ningú l'ha dit. Mike, amb Salva Martí de nou. Oh, esa sí que era. I Juan, molt atent. Ara està molt bé el Gandia. Molt bé, incidint el Gandia, generant ocasions, molt bé. Molt bé, quan Mauro es despenxa i passa entre línies. I li da esa pausa de pam i ja juega a l'altre lado i deja... El equip, si no, es que és molt difícil, també, és sí, muy difícil defender eso. Sí. O estàs muy trabajado tal, o és muy... Estem veient ahí la repetició del possible penal. Sí, però... Però bueno, no pareix, no. Tampoc ha protestat nadie. No, no, eso no, es también no, que cuando no protesta nadie, exacto, nadie... Ni Álvaro, que estaba claro, justo delante. Claro, ni el propio Álvaro, claro, porque... Mauro Melo marca en jugada al córner, primer córner del partit. Molt llum per a que Gorcha des de fora remate directament a porteria. Quina jugada, recordant el mític gol de Zinedine Zidane de Gaizka Mendieta. Mendieta, sí. Va ser així, eh? Uno de los primeros fue Óscar en el Albacete, con el queso mecánico, ojo, sí, señor, ahí estaba yo en el campo. Sí, sí, sí. ¿Estabas tú ahí? Sí, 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 estaba yo en el campo ahí, era un niño allí. Sí, sí. Pues sí. Es lo que te tenés a favor, que te batalletes para contar, pero entre Raúl, Jesús Moratal i l'altre dia Marcos, jo crec que cobrim tots els equips de tota la comunitat valenciana, sense problemes. Ui. Ahí està el club de futbol Gandia, combinant els millors minuts de xoc per al conjunt blanquiblau. Ara eixe despeje de Benji, que no trobava destí positiu, però finalment, baló que acaba als peus de Mike i falta claríssima. Tiene también un trabajo, Mike, enorme, Se lo deja todo. Baja, Benji. Michael, yo lo he tenido, pero jugando en banda o en la media punta. Sí, sí, sí. Claro, sí, que está Salva Martí ahí. Tiran capadins, pero a Guerrero, pero... Un trabajador incansable. Sí, sí, sí. Hablaros ahí. Qué lástima, hablaros. Sí, porque los dos estaban en nata pel baló, tan Benji con Mike. Sí, sí, sí. Benji, ¿no? Que es el que venía per darrere, era el que hauria haver, ¿no? Sí, avisado. Sí, si va más, lo ve más ir. Es que, claro, se han juntado también dos. Benji, que va todo. Sí, sí. Michael, ¡páralo! El perro de presa, míralo. Páralo, claro. Es un perro de presa. Sí, sí. Bueno, queda Rubén ahí por la banda esquerra, el seu par, amb Gorcha, intentant fer la de per el interior, pero la gran, el gran apoyo de Álvaro, también baixant. Importantíssim que jugador de banda. Defensar, ayuden ahí, banda, sí, sí. O sea, sea capaz de bajar a ayudarle a hacer un 2-1 sí, a su atado. Es que sí, eso es... En una posición prácticamente, claro, de, bueno, del área casi. Sí, sí, sí.
I ha que donar-li molt de mèrit al que està fent el Gandia avui en el Muro, perquè el Muro, recordem, que ve de guanyar fa dues setmanes a l'Ontinyent, en sa casa, en el Clariano, sí, 0-3, sí, 0-3, i la setmana correcte. Passada va guanyar al Xàbia 3-2. I avui l'equip, per mèrit evidentment del Gandia, no està, diguem, lluint tant com podria fer-ho. Això és tot el primer de Gandia. El partit del Muro d'Ontinyent és un partit diferent, perquè bueno, Raúl ho sabrà, Muro i Ontinyent... Sí, sí, és una rivalitat, és com un derbi, muy bueno. Sí, entonces segurament que allí el Muro aniria al 300% de la seva possibilitat. El Xavi sí que, bueno, és una altra història. Però bueno, sí que és cert que ve de jugar, de guanyar dos partits molt bé i el Gandia està pràcticament anul·lant-lo. Sí, sí, sí. Per cert, que no hem fet menció, però cada dia, cada dissabte, cada diumenge m'agrada més l'assistència del públic al Guillermo Lago. Sí, sí. Diumenge, diumenge, cada vegada més gent. Sí, avui feia un bon dia. Sí, avui és espectacular. Al principi hem vist que no hi havia molta gent, però a poc a poc la gent s'hi arriba. Se va enganxant, ¿verdad?, con el equipo, ¿eh? Se está enganchando, al final es superimportant. És boníssim, això. I els jugadors també ho agraeixen. Una combinació entre Álvaro i Guerrero... Con s'entenen, el que deia Raúl abans, es que se les ve solamente con mirarse, ya se entienden, ya saben lo que van a hacer. Vaya dos paredes ahí en nada, en un palmito terreno, pim pam, pim pam. I lo de Mike amb el control del valor també és una cosa per analitzar, té una tranquil·litat, una pausa... No té... O sea, els gestos que fan d'un futbolista d'un mig centre clàssic. Sí, sí, no té esa calidad. Regateja molt, bon uno contra uno, però bueno, després l'esforç que fa i el posicionament i el treball és tremendo. No, se le ve, se lo deja todo, acaba siempre cuando lo cambia, además se nota que el cambio es porque ya no puede más. Está fundido, o sea... Álvaro jugant amb Mauro Melo i este de cap directe per a que salva Martí amb la grandíssima velocitat arribar al valor i clarament targeta, falta claríssima cuando salva i targeta per a Ángel. Cuando salva arranca Ibas y... Ha arribat un segon antes. Justito. També eixes jugades, perquè semblava que Álvaro havia llançat el valor com desfeste d'ell i tot el contrari. Buscant a Mauro Melo per a que de cap directe vaig a Pentini, vaig a Salva Martí. Grans minuts, grans combinacions. Precisament jo crec que avui estem veient algo que no s'ha vist molt en el Club de Futbol Gandia i és aquest domini combinatiu del joc d'interior, obrint molt bé els espais per les bandes, però sobretot el joc interior, que avui estan fent tot a la perfecció. Sí, ja fa dies que, bueno, ho han parlat diversos partits darrere, que l'equip contrari sembla que porta, en fase del partit es fa... Sí, dueño o correcto, sí, sí. Sembla que té més possessió, que juguen més en camp del Gandia, però avui no està sent així, no? Avui el Gandia està dominant el partit de principi, pràcticament el Muro no s'ha acostat a l'àrea, lleva de la jugada aquella que s'ha quedat, que li ha despejat mal... Coronado, perquè no ha sigut un error, un despiste. Un demèrit nostre que ho metit ells. I cuidado que la falta és perillosa, la llançarà Gorcha en la seva cama dreta. Molts jugadors, exacte, molts jugadors dins de l'àrea, és Gorcha el que llança directament. Crec que anava directament a porteria, o la intenció era eixa almenys. La veritat és que no està ben executada. Per mi aquest balón té que agarrar els tres palos, perquè qualsevol que la toque, sigui defensa... Claro, és que aquest balón ahí ja fuerte, defendido, ja cuesta defenderlo. És que quantes vegades hemos visto que hay, incluso sin que lo toque nadie, porque cuando va ahí fuerte y bien pegadita... Esas faltas son muy importantes, que vayan entre los tres palos bien pegadita, que seguramente es lo que ha querido Gorcha. Sí, sí. Exactamente, claro, ¿qué va a querer él? Yo siempre digo, esos balones este que parar el porter, no puedes tirarlo fuera. Correcto, exactamente. Que la saque a córner, que se la quede, lo que quiera, pero que vaya. La pare el porter. Comparten es mestres, es de mes callen, vos os doy una cuenta. pero has visto la jugada que tú decías antes, que ha pentinado, lo que decía Jesús antes, o sea, lo decía el míster, es que es capaz de salirte con dos paredes y jugar, o meter un balón largo para buscar uno. Es que es capaz de dominar todo, esas facetas de fútbol, domina todas bien y es tan difícil defenderlo, ¿verdad? Sí. Cuando sabes, no sabes a qué te van a jugar. Sí. En cada momento, jolín, pues eso es muy difícil de defender. Claro, pero tienes un equipo que juega organizado, claro. O mira, le clave dos, le presiona el dominio centro, o con un equipo que juega de contra, pues voy a replegar y puedes neutralizar. Un plan, digamos, tienes un plan para neutralizar el choc rival. Pero es que el Gandia no sabe más, pero te puedes decir, ¿no? Sí. Porque fa moltes coses i moltes les fa bé. Sí, claro. És el que parlàvem al principi, precisament. Intentava Casti, des de molt lluny, sorprendre a Pablo Coronado, però
Bueno, se n'ha anat el valor molt, molt, molt. Jo, de fet, si algú me diguera, bueno, i com juga el Gandia? Si algú me diu algun informe, diu, no, no ho sé. No, no, sí, que no sé si el Gandia juga. ¿Qué domina, eh? ¿Qué domina claro? Pues todo. ¿Te domina claro todo o nada? Lo que... No, no sé si és un equip que xua de contra, si és un equip que xua organitzat, si xua ataca el rechaz, no, xua tot. Que, cuidao, mira, que bueno. Ojo, Salva. No, Salva Martí, Salva Martí. Ojo, Salva. Ah, qué llàstima. I com ho fa tot bé, d'ahir que porta 9 victòries consecutives buscant la dècima avui així en el Guillermo Lago, en un dia primaveral, a pesar de que diuen que estem a 30 de gener, diuen. Sí, sí. Però jo avui encara no l'ha vist. Sí. 30 de gener, mare meva. Ni ahir, el cap de setmana en general ha sigut espectacular. De loco, de loco. Muy bueno. Condicions perfectes per a jugar a futbol, sí, eh? Sí. Climatològicament parlant, sí, avui, tenen que estar... Desvanits, la veritat. Sí, sí. Parlàvem l'altre dia de que el vent era un problema, avui, avui no poden, no, no poden dir-lo. Avui no se mueve nada. Així és. Pablo, Pablo Castillo, intentant, sí, atacar, però és que no, està molt bé defensivament el club de futbol Gandia, com fa habitualment, a pesar d'eixa pèrdua de valor de Gorxa, que ha provocat, no?, que Rubén s'entrara, però no hi havia ningú del, on, del muro, perdó, i acaba el baló en Juan, Juan, que està al borde de l'àrea, que se'n va molt bé, de dos jugadors, que arriba fins a la línia de fons, s'entra, però Òscar Bertó, molt atent, sempre molt atent, desbarata l'opció de gol del muro. Una vegada més, Juan, estan ara atacant per eixa banda dreta, cuidado, l'error de Mauro Melo, que provoca que el baló acabe en els peus de Mateo, Mateo amb Neville. Neville intentant refer-se d'Àlvaro, acaba el baló en Rubén, que s'entra directament al cor de l'àrea, però completament ningú, sols David Saugar per a despejar i donar-li el baló a Guerrero, que fa molt bé la jugada. Se'n va de tres jugadors i jo crec que és falta clara, però dona la llei de l'avantatge a l'àrbitre i finalment jo crec que sí la pitarà, no? No, no la pita. No, pues no la pita, no la pita. Jo crec que la tarjeta, pues que falta la tarjeta, que traure, tarjeta claríssima. Però diu, bueno, no és que ara en la reglamentació jo no clar, sé... La, quan ja deixes jugar, no sé si deixes l'avantatge... Com canvien tant la... Sí, van canviando todo, eh? A los seis meses te han cambiado, sí, la mano, sí, no sabes ya... Sí, la mano, bueno, el tema de las manos ya... Si sí, apoya, ¿no? Claro, si sí, rebota, sí, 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 no, bueno, no sabes ya. Ni yo creo que ni Matías ya saben lo que... Bueno, lo del tema, el capítulo de las manos lo dejamos aparte. Sí, eso ya... Porque eso ya, no, madre mía. Y en estas jugadas que diuen, cuando dice jugar, seguir, ya... No sabes si es tarjeta... Ya en el bus que diuen, después ya no puedo... Ya no puedes sacarla, correcto. Pero yo no sé si la normativa ahora no va a decir eso o no, es que no, no sé, desconecto. Porque, hombre, más clara que esta. Ya, ya. Hostia, no, eso, claro, más claro que eso ya, si, si no es tarjeta esa... Es que he visto otros árbitros que sí, que sí sacan, seguir... Y luego amonestan igual, claro, claro, por eso te digo, es que... Bàsicament contra fer sempre, també, de veritat. Claro, el que passa que quan van canviant efectivament les normatives, com digueu, estava, constantment Adrián Fernández parlant en el Linier, precisament perquè no li ha agradat això. Salva Martí, per la banda esquerra, mirant a Guerrero, alçant el cap, veu a Álvaro, però llança directament... Gol! Que golazo! Gol, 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 gol de Salva Martí! Gol de Salva Martí! Madre que mía! Que Déu ha fet! Ell sol, ell completament sol, fronta tota la defensa del muro, ha fet la tradicional d'anar-se'n cap a l'interior amb la seva grandíssima cama dreta i un llançament des del borde de l'àrea directament al pal curt, al pal on no podia arribar el porter del muro. Que grande, Salva. On no podia arribar Alfonso, ahir tenen aquest llançament que ha pillat desprevist a completament tota la defensa del muro, també al porter, que segurament no esperava aquest llançament. I finalment el baló entre els tres pals, golàs de Salva Martí, golàs del derrota, va 2-0 per al club de futbol Gandia. A veure, si, si parlàvem que Gandia domina, domina tots els aspectes del xoc, o sea, el primer gol és un gol clar d'una acció combinativa de tots els... Correcte. I este és un gol clar, sí, d'una acció individual d'un futbolista que recupera ell mateix el valor i ell, sí, mateix el fa el 1 contra 1, contra 2, contra 3 contra i 15. Finalitza. És a dir, la fase, que és un atac organitzat el d'abans, sí, i que és un atac individualitzat el d'ara, pues sí. És a dir, el Gandia ho xuga tot i ho xuga tot bé, en este cas. Ahí tenen la repetició del gol. Ha recuperat ell el valor. Molt bé, sí, sí. La recuperació és d'ell, li roba el baló, crec que al lateral dret, que portava en els peus, i bueno, a Juan, i bueno, i ell sol, s'ha fet la jugada, i ell sol... No, no, ell se l'ha guisat, ell se l'ha comit, sí, ell l'ha hecho, la verdad que l'ha hecho todo. Gran gol! És més, jo estava bé, no estava, jo ho havia mencionat, no? Estava Álvaro despenjant-se soles una vegada més per la banda dreta. Sí, sí, que parecía que iba a jugar un moment con él. I semblava que era, que anava a ser combinada, sí, sí, la jugada, sí, amb ell, però ho ha vist molt clar, Salva Martí, molt intel·ligentment, i ha sorprès a defensa i porter, i ha notat el 2-0 per al club de futbol Gandia. 2-0 al minut 34, ja en el 35, i que, bueno, les coses com són. El club de futbol Gandia
es que va a pertotes. Sí, bueno, o sea, sí, va completamente a pertotes. Claro, es lo que hemos hablando, es que y está haciendo que un equipo que es buen equipo parezca, parezca menos de lo que es. O sea, la, el mérito es de, del Gandía, que nadie piense que no, es que está mal el Murcia. No, no, perdón, el mérito es hacer que un equipo que es un muy buen equipo y que plantea muy buenos partidos parezca menos con el fútbol que está haciendo hoy el Gandía. Sí, sí. Per cert, 2-0 va guanyant l'Ontinyent en el Clariano, afronta el Club Esportiu La Font, un dels gols, precisament, de Quinte Caixer, de Matías Aquino. Sí, sí. No pot ser d'una altra forma. Ja no ens sorprèn. 21 ja no. En Porto, en 18 partits. És una autèntica barbaritat. És una autèntica borrada. 21 gols, eh? Bueno, és d'una altra lliga, és d'una altra categoria. Sí, evidentment. Evidentment, però... Ahí el tienen. Es más, es parlaba, ¿no? Es va a haber incluso rumores de que, bueno, estaban buscando evidentemente equipos de tercera, sí. Pero iba a decir que volía a quedarse en Ontinyent. Salvo Martí, una vegada más, que ya saben del que es capaz. Combina ahora sí. Ojo. El guerrero directamente al cap. Se va desviada porque la toca corner, el sí. Central Ángel y córner para el Club de Fútbol Gandía. Que partit més divertit, estem veient. La veritat que sí, avui dona gust, eh? Sí. Avui és un dia per a veure esport en general, eh? Sí, sí. Sí, sí, sí. Sí. Així no, dona gust. Que pena que Nadal siga del Madrid. Que... Uf! Per què has tingut que dir-ho? Lo que és claro és que és espanyol. Sí, sí, eso és lo que és claro, ¿verdad? Marca senyal Gorxa, alçant el braç dret, ahí torna a remarcar la jugada, diu Álvaro, vés-te'n cap a dins. Que no anem a fer la de la curteta, anem a fer la del és joc. La de la curteta és a tres patits. Així trobo mal, cuidado directament. Anava molt bé, aquest valor, molt bon centre. I de nou Salva Martí amb Gorxa, que jo crec que intentava centrar. Y aquí sí, quería ponerla ahí de primera así por delante, pero es complicado. Pero bueno, antes ha enganchado esa de allí, o sea que Gorxa es capaz de lo que quiera. I que els ha anotat, així, vull dir, que no seria el primer gol que anotara... És un jugador que de mitja distància té molt bona pegada. Sí, tiene un golpeo... Ahí está, Òscar Bertó, despejant el baló, llevant-se de problemes, intentant Mauro Melo combinar, però el baló cau de nou als peus de Salva Martí, que alça el cap, té a Guerrero per davant, també a David Saugar, que entra, fa la cobertura, centre directe, en principi a Mauro Melo, però s'ha anat excessivament llarg. Sí, però ara s'ha donat compte, és un altre tipus de xoc. Baló llarg de darrere, el Guerrero la baixa, obri la baixa. És un atac al rechaz, un atac directe. És a dir, que el Gandia domina tots els aspectes. Estem cansats de dir-ho, però és que... És la realitat. Y que lo trabajan para eso. Mauro, por ejemplo, ahora, el que haga que ese balón lo pierda el rival es porque Mauro va ahí a chocar con el otro para que no despeje bien y al final es suya. O sea, si tú no vas, al final el defensor la va a despejar mucho más clara y eso está trabajado, eso está hecho ahí. Sí, sí. Gran día este, el que estén viviendo en el Guillermo Lau, en Telesafor, en directo, en riguros directo, para aportarlos el mejor fútbol de la nuestra comarca a todos y todas los veïns, no podía decir veïns, que lo decía los veïns de la comarca de la Safor y también obrim fronteres por telesafor.com. Gorxa, en esta banda dreta de la que ya se ha fet amo y señor en molta diferencia. Des de la caiguda de Ayoce, recorden que, bueno, té eixa lesió i provoca... Bueno, que s'ha tingut que reconvertir un jugador migcampista, mig centre, i que, bueno, ja mig centre jo crec que ja no tornarà. A veure, però és que el mig centre del Gandia... Ui, el que ha fet ahí, Gorxa, centre directe per a Guerrero, que remataba de cap, no havia vist que per darrere venia David Saugar, que a lo millor li venia millor el remat, eh? Sí, sí. La jugada personal de Gorxa. La de Gorxa. Madre. Era interior, ¿no? El chico. Hemos dicho que. Mira, madre. Jugada de interior, ¿verdad? Joder. De locos. Gorxa de locos. Gorxa MVP. Sí. Madre mía. ¿Quién no quiere un jugador así en su equipo? Pero Dios, Gorxa MVP, pero claro, Gorxa MVP, pero Álvaro MVP, pero Mauro MVP, pero es que al final es que Toch. Yo creo que el equipo es el MVP en general. Hay un treball colectivo brutal. Que ve la presión. Ahora es. Hay Molve también. Ángel, defense de esa presión que había fet Álvaro y Mauro Melo. Y cambi completamente de banda para que el muro.
faig també la seua, evidentment, perquè la tindrà i han d'estar els blanquiblaus ben situats per a que siga amb el mínim perill possible. Sí, però el balanç defensiu del Gandia és molt bo. Sí, estaven així del pressionant, necessiten un baló llarg i ràpidament estan tots posicionats ràpidament per a defendre en una posició estàtica normal. La veritat que defensivament sempre m'ha agradat el Club de Futbol Gandia, però en els dos tres últims partits possiblement a nivell defensiu està demostrant. Està molt bé. Sí, perquè sobretot és adaptar-se a cada situació. Si fas un pressing alt i t'eixen en un baló llarg, has de replegar-te ràpidament. Claro, claro. I el balanç ese defensiu el fa molt bé. Heu vist en esta barra si no Borja? Multius o el Borja? Sí, sí, sí. Ara estava a mi del camp robant un baló. Borja és un futbolista que si pregunten per ell, no és un futbolista en nom, no té nom de Guerrero, sí. D'Álvaro, de Michael, de Nico, no té nom, però és un futbolista d'un nivell altíssim. Però se l'ha fet ell, efectivament. Sí, però aquest jugador, a veure, si a mi algú me preguntara, oye, quin futbolista t'emportaria el Gandia pel teu equip? M'emportaria Borja. Claro, lo que dicho, ¿quién no quiere, ¿quién no quiere un Borja así, un jugador así en su equipo? Es que es brutal. O sea, es la capacidad de adaptarse a cualquier posición del campo, y lo que has dicho antes, mister, tan bien, claro. y rendir. Claro, ya no es que ha cumplido, es que es tan bien. Es un wit en todas las posiciones. Claro, claro. O sea, pero no, a mí, Gorcha va a ser, en diferencia, el mejor jugador de la temporada pasada, en mucha diferencia. Correcto. Y este año va a mí también de estar entre los tres millones en mucha diferencia. Tuvo mala suerte con la lesión primera, que le costó, ¿verdad? Que le ha costado exactamente ser él, le ha costado ser este Gorcha, pero ahora mismo el nivel que tiene, o sea, es impresionante. Y hablaban de la defensa del Club de Fútbol Gandía y no hem de olvidar que esta defensa le falten Malón, Brines, Ayoce, ostras. Es que estén parlando una defensa de locos, pero Sánchez, Víctor Sánchez. Sí, Víctor Sánchez, vaya, que no había Víctor Sánchez també. L'han firmat exclusivament per petició del míster. Sí, sí, o sea, era el seu home de confiança en Buñol. O sea, te falta una defensa titular. Sí. Todos los que están fuera son titulares, en cualquier equipo. Sí, o sea, que es brutal. Sí, perquè tens, exacte, Víctor Sánchez, claro. Mayol. Malón, Brines Malón, y Ayoce. Y tienes cuatro defensas de lujo para cualquier equipo de preferencia. No, ¿quién no quisiera esa defensa? I així està Òscar fent la funció de central, Gord, molt ben fet. Òscar està avui estan tenint poca feina i Mayol, però tot el que estan tenint, han hagut dos o tres accions així centrades de banda, que generalment els centrals marquen zonal i ell ha ajustat molt bé la marca, s'ha anticipat, per tant està fent una feina, per mi, espectacular. Aquesta situació, mira-lo com marca, mira-lo a Berto com marca, que generalment estan molt centrals mirant el baló i estan marcant el sol. Ahí tienes que estar, eso es lo difícil, correcto. Tienes que fijar y mirar. De nou, Salva. La fletxa Salva Martí, de nou, una vegada més, fent la seua falta claríssima i una vegada més targeta, és precís. És que és el que diem. No pot no traure la targeta. És el que diem. Tots estan fent un partidàs. Ui, perquè mira, Salva està seguint un punyat per la banda esquerra. Mi Salva Martí és altra cosa. Este chico, siempre lo has dicho, Raúl, es tu, hombre, tu ojito derecho. Lo que yo disfrutaba con este chico entrenando, o sea, yo me acuerdo de que yo cogía el balón, si mirar la pegaba, yo decía, joder, se la ha dado a larga, no llega, y llegaba. Sí, se la dabas corta, decía, sí, llegaba, y tú decías, qué bueno soy. Me da cuenta que no, el bueno era él. Me da cuenta que el bueno era él, porque llegaba, se la daba corta, llegaba, se la daba larga, llegaba, se la daba tal, llegaba, es que, joder. Y tú siempre pensando, es que la pongo al milímetro, qué bien la pongo, ¿eh? Yo decía, qué bien. La pongo al Luego me di cuenta que no, claro. No es que la ponga bien, es que llega a todo. Qué grande. Es muy bueno. Y tiene una cualidad que pocos jugadores tienen en estas categorías, es que es bueno en los dos cambios. Sí. Chutan los dos en ese problema. Sí, eso es muy bueno. Se adapta muy bien allí. Tira sobre todo de la dreta, pero le gusta mucho venir aquí para acabar. ¿Cuántos goles ha hecho así? Goles así le hemos visto muchísimos. Y luego es lo bueno, la capacidad que tiene para irse larga y ponerla. Gorcha, directe, pero. Òscar Bertó, però marcava el fora de joc. Jo crec que si era, és molt just. Pues... Perquè sí que estava en fora de joc Salva Martí, però a l'altre costat... Però el baló viene aquí, claro. Però clar, exacte. El baló ve així a Òscar Bertó i s'hauria de veure, però bueno, pintat està. Sí. I havia caigut bé al cap. Sí, sí, ens diuen que es poden posar el VAR també, efectivament. No estaria mal. El nostre VAR particular. Comandat per cap de bar, José Luis Estrugo. Yo creo que el bar cada vez nos gusta, conforme está, menos a menos, todos. Menos. Iba a decirlo, nos traería polémicas y polémicas y polémicas. Sí. Y hay una cosa que no me agrada gens del bar y es celebrar el gol 5 minutos más tarde. Sí. Buf, no pongan eso, ¿eh? Ya.
Ya no lo celebras igual. Claro, es gol, pero ya no. No es lo mismo, obviamente. Ya no es igual. Ya, no es lo mismo. Al final es gol, todo lo que tú quieras, pero la celebración no es igual. Sí, sí. Ni mucho menos. Ah, esos dos minutos se te quiere parar el corazón ya, cuando sí, es un gol importante. Sí, sí. Dices, sí, sí, joder, que será, no será. Pero bueno. Pero cuando es fuera de juego dices, es que tiene un centímetro, ya, dices. La raya, que a veces pintan la raya azul y la roja, que dices. ¿Qué dices tú? ¿Cuál es la buena? La azul, dices tú, ¿cuál es? Jolín. Y lo curioso está ahí, ¿no? Que obviamente la tecnología viene para mejorar en principio, sí, y ser más justo, claro, todo. Pero es que muchas veces parece que va en contra del fútbol. Sí, sí, claro. Que sí. Pero bueno, siglo XXI, Lidia, bueno. Sí. Bueno. Para lo bueno y para lo malo. Exacto. Uy, futuro, futuro. Alfonso ahí complicándose un poco la vida, pero finalmente llanza. Llarg y despeja para que el muro tenga menos problemas momentáneos en la seva portería. Y el club de fútbol Gandía Plaer, hem de dir, ¿eh? Sí, está muy, es un partido muy cómodo. Sí, sí, sí. Anaba a decir que acababa de pasar el test reglamentario y final de la primera parte. Grandísimo. Muy cómoda. Yo cómoda, creo que de los mejores primeros parts que he visto al tan, tan completas, sí, difícil, ¿eh? Sí, sí, tan sí, completas, sí, de buen juego, de ese físico, de ese punto de todo, es difícil, ¿eh? Difícil. La verdad es que sí, está muy bien y bueno, y de fet el marcador, ¿no? Y el resultado. Claro. 2-0, guanya el club de fútbol Gandia en esta mitja part, dels 45 minuts, gols de Álvaro Golàs des de fora i el segon de Salva Martí, també Golàs una vegada més des del borde de l'àrea. Nosaltres anem a descansar un poquet la veu i tornem res en 10 minutets, just abans que comenci el partit. Fins ara. I tornem a estar amb tots vostès quan són ara mateix, mira el rellotge, les 6 i 3 minuts de la vesprada en rigorós directe, en Telesafor, en alta definició, ja saben, en HD, per aportar-los esta segona part també del Club de Futbol Gandia front al Muro Club de Futbol. Recorden, el partit que en la primera meitat començava amb gol d'Àlvaro als 17 minuts, després als 34 Salva Martí posava el segon en el lluminós blanc i blau, i amb aquest resultat ens hem quedat 2-0 a la mitja part i sembla que pel Club de Futbol Gandia no hi ha canvis. Sí, ha entrat un jugador de refresc en les files del Muro, en concret, i Manol amb la samarreta número 7 és el jugador que ha entrat i veurem ara, bueno, com és la posició del nou jugador, des del 11 que hi ha al terreny. Acaba de començar la segona meitat en el Guillermo Laue, el Club de Futbol Gandia. Recorden, 2-0 guanya, front al Muro, gols d'Álvaro i de Salva Martí, dos golaços, és dos. Sembla que han retirat a Juan. Si no si... Al lateral, no? Sí, a Juan, sí, han baixat Aitor, sí, a la posició de lateral. I bueno, ja quan se posicionen veurem com s'incorpora Imanol en el terreny de joc. Així és, en el número 7, Imanol és el jugador que acaba d'entrar al terreny de joc, quan precisament, exacte, és el que anava a dir, és el, precisament el que ha tingut un joc fortuit en Guerrero, li estava dient, tia, sóc sense voler, que no ha anat per tu, evidentment. Home, que digo una cosa, Guerrero, aunque te dé una sin querer, como si otro te la da a posta, ¿eh? Sí, sí. Hay un choque fortuito con Guerrero, sí, es lesión. Sí, sí, sí. Es imposible no hacerte daño. Una bestia también, la verdad. Pero es un gran tío, ¿eh? Por cierto. Pues mira, Rubén ha pasado a banda dreta, que abans la primera parte estaba a banda esquerra, y el que es coloca en la posición que ocupaba Rubén, pues es la nueva incorporación, en este caso, Imanol. Per tant, Rubén en la banda dreta, Aitor ha baixat a fer la funció de lateral. I Juan és el que ha abandonat el tema. Ha abandonat i Manol està d'extrem dret. Extrem esquerre. Extrem esquerre, perdó, exacte. Estic així fent-me la composició nova. Perfecte, doncs així estem en esta segona meitat, 2-0. I a veure què ens depara aquests segons 45 minuts, quan és
ara mateix a Mayol, el que portava el baló, amb Òscar Bertó. Bertó amb el porter, que s'ha equivocat, ha sigut massa fluixet, però d'una crisi es trauen una oportunitat. Directe per a Salva Martí, Salva Martí amb David Saugar, que s'entra de nou amb Mauro Melo i que tira el baló alt. Quina oportunitat! Sí, porque fíjate de dónde viene. Remata en la izquierda. Sí, y hacia atrás también, ¿verdad? Le viene un poquito atrás. Qué pena, ¿eh? Bé, però bueno, una eixida de baló defectuosa de darrere en Coronado, que bueno, que queda un poc curta, s'ha de ver tot sobre Coronado, i bueno, i un dia quan li deixes un mil·límetre, pues te la lia. Sí. Clar, ha fet que s'amplie també un poc el terreny de joc i... Però mira otra vez la pressió, eh? Sí. Estan així fent moltes indicacions també els aficionats, sí, que estan així, sí, poden veure també les televisions, i també ens ajuden als comentaris, que i ens encanta. Que bé, David Saugar, amb Salva Martí. Que bé. Salva Martí amb Benji. Que si es fixen, quan Saugar evidentment puja a la banda, és Benji el que ve també a ajudar a esta zona. Sí, hace un poquito como hasta de lateral, ¿verdad? Tapa él. Sí, pero es que Saugar es un futbolista que igual tapareix per fora que tapareix per dins. Sí. S'incorpora i s'incorpora per dins. Ara que era con Salva Martí, ha tancat un poc la seva posició, pues Saugar té més banda. Però cuidado. Va tenir en compte el llançament des de Jun, de Casti, el màxim golejador del Muro. Crec que és el primer tir en tot el partit. Entre tres pals. Entre tres pals i que té que parar en este cas Coronado. Així és. Primer llançament entre tres pals, no perillós, evidentment. Ha sigut fàcil la intervenció de Pablo Coronado, no ha sigut tampoc molt potente. I cuidado perquè la banda, el Muro, ha entrat un poc més enxufat en esta segona meitat. Evidentment, té que fer alguna cosa, té que canviar alguna cosa, té que avançar un poc el seu perfil. De fet, l'entrada d'Aitor per la banda esquerra, estem veient que ja està repercutint un poc en el que és el partit, perquè ja està... Ja estan les jugades que estan fent d'atac, anar per aquesta banda. Per tant, el Muro el que ha de fer, evidentment, és això, és intentar acurtar el marcador el més aviat possible, perquè si van passant el minut, el Gandia tornarà a establir un poc el seu ordre, no? I el Muro el que ha de fer és intentar reduir aquestes distàncies el més aviat possible, com dic. Molt bé, David Saugar en Mauro Melo, recuperant el baló, llevant-se la pressió, traslladant l'esfèric fins a Òscar Bertó, este amb Gorxa... Gorxa alçant el cap i anant directe a per Salva Martí, però ha estat rebutjada la jugada per Arnau, el central del Muro, i comença de nou el xoc per al Muro Club de Futbol. Recordem, fixa't, ara mateix a Gorxa on està pressionant Gorxa. Gorxa, que és el lateral, sí. Com hem dit tota la primera part, físicament també és una locura de jugador. Benji amb Saugar intentant evitar que es queda el baló per la banda. Finalment és banda per al Muro. Serà precisament Aitor l'encarregat de començar a rodar el baló de nou quan portem 5 minutets d'esta segona meitat. Recorden que poden veure'ns a través de telesafort.com i tot en alta definició. Falta per a mi claríssima, sí, eh? Sí. És més... I des d'Austràlia, si volen, efectivament, podem veure'ns sense ningú tipus de problema. Hem estat tot el matí mirant a Rafa Nadal i ara... I ja està, és així. Així de senzill, és el bo de les noves tecnologies. Ens queixaven de les tecnologies, però el VAR ens alegrem per poder arribar a qualsevol racó del món amb una connexió d'internet. Així no és. 2-0, guanya el Club de Futbol Gandia. Minut 51, pràcticament. 5 de la segona meitat, avui amb un ambient molt xulo en el Guillermo Lau, tot s'ha de dir, han vingut tota la corporació, part de la corporació municipal, almenys la que li deixin eixir de casa, ja mantenen. El camp té una bona assistència, jo crec que estaran al voltant de nos 100 persones. Les imatges de la televisió no fan justícia perquè es veu la zona de la tribuna. Però no, la zona de la tribuna està, jo crec, bueno, el millor que poden haver 500 persones, 600, no sé, per ahí. No, jo de matemàtiques no la veu. 3 per 1, 4, 1, 2, 1, 6. Ara enviem a Kevin, que vaig a comptar-les 1-1. Però noms i cognoms ja tenen ell, eh? Nombre i apellido. Mai he sabut quan... Igual arribem al minut 90 i seguís caigui. Mai he sabut quan fan aquestes estimacions. Quan fan una manifestació que diuen... Prepara la policia, no sé quan... 30.000, eh? 30.000. Que estàs ahí contant-los 1-1, no?
Pero lo mejor es que luego coges otro periódico y dicen, habían 6.000. Y dices, joder. Cuidado, Perey, per pal del muro. La policía dice que hay 6.000 y los sindicatos dicen que hay 30.000. Y dices tú, hombre, se pueden ir en unos cuantos, pero en tantos mil, ¿no? Pues igual. Las estimaciones, pues a quien más le conviene, pues pone la que claro, considera. Claro, que claro. Vaya a explicarte, Jesús. Sí, sí. Que lo que fan es per metre cuadrat, sí. Caben 5 personas pasadas. Hasta claro. Hasta no sé, ríe, pues hasta ya está. Era en sí, Jesús. Hasta ahí arriba. No creo que ni hay que contarlo. Aquí. Pues así per metre cuadrat cabrán, yo qué sé, 4, ¿no? 3, 4 personas. Lo que fa que gran día llueve también, estiga guanyando 0 y podam fer estes xerrades de xanta part de fútbol. Si la cosa fuera diferente, seguramente… Estaríem patint. Sí, no, estaríamos más centrados, ¿verdad? Sí, sí. Un any, recordem, a més, especial. I es veu, només arribes al Guillermo Lague, veus ja la pancarta enorme que han fet a propòsit del 75 aniversari. I bueno, que recorden que molts actes van haver i Radio Gandia estarà ahí, Telesafor i la cadena SER, a més fent alguns especials, ja anirem contant i desvelant algunes coses que anirem fent poquet a poquet. Pues jo crec que seria un any preciós perquè el Gandia aconseguirà l'objectiu de l'ascens, perquè bueno, el fet del 75 aniversari, pues bueno, seria la guinda, no? Aquest pastís, no? Ens deia, no? Jesús Cendra, que lo que més li agradaria, evidentment, és fer el tancament dels actes del 75 aniversari amb la celebració, evidentment, a la balconada de l'Ajuntament, cantant l'ascens. Cuidado, Guerrero, cuidado, Guerrero, que li cau el baló als peus, però finalment la defensa ha pogut desbaratar la jugada. És Mike intentant jugar amb Salva Martí, el baló acaba als peus de David Saugar, que es desfà de la pressió perfectament amb Mike Thomas amb Gorcha, que no sabem massa bé ahir. Intentó jugar por dentro. Había intentat, sí. Qué bien, balón, sí, sigue. A Salva aquí, claro que molt sí. Bé. Salva Martí, una vegada més el puñal, la fletxa per la banda esquerra, centra per a Mauro Melo, que ja tenia la cama carregada, ja ho tenia tot fet, Que deia abans, que Saugar igual apareix per fora que per dins, ara sí. Roba per dins, i mira on està pràcticament en la frontal de l'àrea, i acaba de jugar per dins. O sigui, és un futbolista també prou flexible en aquest aspecte, no? I que igual te pot doblar per fora, que te pot ajudar a l'eixida del valor per dins. O sea, i quan té qualitat per fer-ho, pues ho pot fer. Bastant quan ho intentes i no la tens, sí, no, però, sí. Però és que en aquest equip la qualitat ix pels poros de jugadors. Sí. Que tots, i al final és el que parlàvem, mencionem molt a Gorcha, no? Mencionem molt a Cuidado ara, Nico, a Mauro, etcètera, però és que totes les posicions estan molt ben tancades. Bueno, és Rubén, intentant centrar des de la banda dreta, Òscar ben posicionat, és barat a l'atac, estava Casti, ahí també ben preparat. Pues mira, un defensa quan té que defendre un baló i va corrent en escala a la seva porteria és un perill. Sí, és molt difícil. Perquè no es posiciona, no està ben posicionat i qualsevol despeje, li pot deixar el baló mort al davanter, però bueno, va fer bé Òscar en este cas. Evidentment, però contesto abans, Jesús, per les circumstàncies de vas 2-0 en el marcador, tens que intentar canviar algo, el mur ha entrat a la segona part molt més clavat, però evidentment és per aquesta circumstància, perquè evidentment, si vol l'equip competir i treure gol d'ací, ha d'intentar clavar un gol el més pront possible. Ha de tirar l'equip uns metres més avant. Exacte. Claro. Per cert, que la Font, a la mitja part, anava perdent 4-0 amb hat-trick de Matías Aquino. Ja, pues sí. Otra más. Otro día en la oficina con Salendir. Bueno, cuidado, Mauro Melo, que te perdaban a Guerrero, pero decidís llançar molt desviat, el baló. Pues que gira del peu de Mauro Melo. Pues en les punxades que està tenint el Tavernes, a veure com queda al final. Jo crec que una plaça segura és per al Gandia i l'altra, pues, és l'Ontinyent. Està cada vegada més desmarcant-se i guanyant terreny. En aquest 3 punts de diferència li traurà avui, si acaba guanyant, que sembla que tot serà així, a no ser que la Font, bueno, faci una remuntada èpica. Com Nadal. Complicada. Com Nadal. Complicada, evidentment, no, però és complicat, una remuntada d'un 4-0. I a l'Ontinyent, clar. I a l'Ontinyent, i en Clariano. En Clariano és complicat. És que s'ajunta tot. Oye, això de jugar en el Clariano, què tal? Hombre, eso es... Sí que es una gozada también. Es una maravilla, sí. La verdad que allí la afición también es muy encima. Es una típica afición de esa antigua que se mete ahí, que les gusta la cercanía del campo, aguerrida, ¿verdad? La verdad que como local...
es única. Es verdad que como visitante, pues, de las que menos la cosa cambia. Pero bueno, eso es lo que cambia. Tú quieres, ¿verdad? Tú cuando quieres ir a un campo, a mí me gustaba tanto cuando es rival como que no. Eso es bonito para un jugador. El camp del Clariano, el camp del Collao. El Collao también. El del Novelda también. Novelda, exactamente. Son camps que a futbolistas es apetito. Y a entrenadores es apetito estar ahí. Encara que sigue rival. Sí, sí, claro, claro. Disfrutas, al final disfrutas de ese ambiente, ese ambiente de fútbol que hemos vivido y que queremos ver en los campos de fútbol. Es decir, cuando vas a un campo y ves 50 personas, pues te duele ver eso como jugador. Bueno, y cuidado que el muro está intentan combinar constantemente para hacer fuerza, ¿no? Intentar anotar ese gol que arrime postures, que esperen que no arribe. El Club de Fútbol Gandía y Salva Martí que van a la Segua. Ey, a lo de siempre. Para dentro, a lo para de dentro, córner, para la banda. Para dentro. Perdins más allá. Ya andaba, vamos. Qué pena, porque había tallado B, había tallado cap a dins, en diagonal. Y venía Guerrero, pero el segundo palo sol, completamente. Es una flecha, Salva Martí, y esta vegada se le ha anat un poco más allá. Ese último pase, ese último movimiento. Posiblemente ahí a lo mejor también tenía esa opción con Bedius de Guerrero al segundo pal. Sí, estaba bueno, esperando a aguantarlo al máximo, imagino. Sí, pero en esa situación ho fa bé, porque talla diagonal cap a dins, y bueno, y el defensa en un balón bien controlado es muy complicado, porque clava dins de l'àrea y dins de l'àrea ya no el puedes tocar. Claro. O ya va más cuidado, pero la pena es que le se n'anà molt llarg. Claro, y a esa velocidad. Es que ahí la única manera de robarla es eso, que se la dé un poquito larga y que tú puedas anticipar, porque si no es muy difícil. Ahí está el muro. Rubén intentan jugar en este caso. Era Navar el que es posaba prope de Pablo Coronado, que está teniendo un poco más de feina en esta segunda mitad. Sí, sí, sí. Un poquito echamos en falta a Álvaro, ¿verdad? Sí, Está un poquito ahí como que bueno. Se nota que el muro ha salido a apretar Benji, un poquito. Benji estira en tierra, ¿eh? Sí, Benji. Benji fue un rato, ya fecha esto de que es feia mal. Pues y ahora bueno, se ha tirado a terra. Ahora tenemos. Veo que no puede seguir. A ver qué es el que se decidís, porque es una posición muy complicada. La mateixa para sustituir. A ver, tenemos a Gorcha que puede colocarse ahí y está Vicente. Y pues Pedro, que son laterales y pueden entrar ahí. Pero bueno. En principio, bueno, tenemos a ver qué es el que reclama Adrián Fernández. Bueno, están todos los jugadores que alfan desde el principio de la segunda mitad. Sí, sí. Están. Bueno, es Belgium desde así. Yo creo que per lo que paréis. Pot ser el quàdriceps i una microrotura o... Sí, bueno, quan no sols es tira a terra és perquè no... Algo muscular, segur. No hi ha ningú traumatisme, no hi ha ningú. És com algo ahí de... Puede ser de respiración de él incluso, porque está ahí como en el pecho, ¿no? Mira como un poquito mareado o algo. A lo millor ja ha pegat... Bueno, veurem ara què ens diuen que és. Esperem que siga molt poqueta cosa i tenen a Benji tirat en terra amb el seu fisio. No, pues sí que sembla que és algo, com digueu, de... Sí, està tocant-li claro. Ahí a la zona del pit. Además, cuando se ha tirado y se ha sentado, era como que le faltaba aire, ¿no? Tal vez sea de se ha pegado otros cuatro carreras y... Sí, és un futbolista que no està tenint massa activitat últimament, no està participant. I és un jugador que lo deja todo. Entonces, a veces, ese no medirse, ir a todo, al final... El cuerpo necesita también su tiempo. Te asfixies. Claro. El test de recuperación no es el adecuado, evidentemente. El tienen a Benji, junta al preparador físico, también el fisio, Iván Martínez. Sembla que torna al tren de joc Benji, ¿eh? Sí que le ha dicho a Fernández, le ha dicho, creo que sí que puc seguir. Sí, pensaban que era algo muscular, entonces sí que evidentemente tenían que haber buscado una sustitución, pero si es algo... Si es algo puntual y que puede mejorar, algún mareig puntual. Bueno, pues volían a Álvaro y él tenía... Mike amb Gorcha mirant cap arrere, Òscar Bertó tirant cap arrere també fins al porter. Pablo Coronado, problemes i la passa millor encara. Mike Tomás, Mike, el muro que ara està o més serio... Pressionat. Está también metiendo más madera ahí en el medio campo. Si te fijas, había ahora mismo 4 y 1, Michael solamente ahí. Ahí estás, Álvaro. Que no volia problemes, la torna a Pablo Granado per a que este despeje sense problemes fins a la rival. Ahí està Mayol també, a veure si podem baixar aquest balón o directament fora, serà banda per al Mur. I Adrián Fernández, que estava desganyitant-se un poquet, està dient-li... Sí, igual que conforme despeja. Sí. A veure, hi ha una màxima... Que putxe, no? Conforme despejes el balón central...
Han de recórrer la mateixa distància, diguem, que el valor recorre, no? Claro. De dir, per a poder eixir, sí, i pressionar aquest igual. Si tu despejes i el quedes ahí, vas a tornar, claro, a veure un atac del rival, que n'hi ha que fer és reduir aquest espai en l'eixida ràpida. Està dient pues fora, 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 clar. Però clar, n'hi ha que veure, però n'hi ha que anar en contra de veure qui li cau el valor. Si li cau un contrari i el té controlat i no n'hi ha ningú pressionat, si tu estàs així, te poden clavar un valor. Claro, puedes romper uno y te pilla ahí en un momento que... Per tant, esa transición es muy importante. Casti, Casti, ni Manol, Imanol, que se la tira massa llarga també, intentava fer-li la gorxa. Molt ben posicionat. Mentre el valor va per l'aire, no el tinga ningú controlat, n'hi ha que reduir espais. Però quan el tinga algú controlat, frenes i, Raúl, ho sabrà, el central sempre és més còmode clavar quatre passes. Claro, claro. Además, es lo que, yo creo que es lo que hay que hacer. Dependiendo de dónde estés también de la altura, pero si no, claro, es súper importante, pues si te la controlan y tú vas a salir y te rompe uno, luego... Claro, claro. I n'hi ha canvi en les files, no, canvi en les files del muro, Iñaki... No, Iñaki no, este es Artur. Efectivament, m'havia aparegut el 18, no, és el Deneu, Artur, el que entra al terreny de joc. Se n'ha anat Rubén, sembla, si no recordo mal. Se n'ha anat amb el número 12, Rubén. Este és més d'antero, nou atac. Sí. Baixa, sembla que Casti a la banda dreta. I posa dos davanters de referència, diguem. Claro. I evidentment, Neville i Artur. Sí. O un més referència i el que acaba d'entrar abans, que era, en este cas, Imanol. Imanol, pues és un bandeta, però que ve que mare que es queda dalt. No? Sí. Bueno, i córner per al Club de Futbol Gandia. Moment també que aprofita Fernández per a donar indicacions també al seu porter, per a que ell, m'imagino que també les traslade, no?, quan tinga jugadors prop. Sí, sobretot jo crec que l'eixida de valor. Sí. Claro, és el que està reclamant constantment Fernández també. Les pitxes, que es pitxa la defensa quan... I el córner ben tret, que arribava al cap de Mike. Mike per a Mauro, el Mauro, gol! Gol, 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 fora de joc. Fora de joc de Mauro Melo. Mauro diu que no. Mauro diu que no és possible. Jo he vist molta gent ahir baix. Sí, jo també, jo també. A veure si podem veure el moment de la... El moment, ahí tenen la repetició de la jugada sencera, ara ens posaran segur el... El moment, però és el que digueu, n'hi ha moltíssima gent en aquesta zona i sembla estrany que puguin pitar aquest córner, aquest fora de joc, en una situació així en la que estaven tants jugadors alhora. És més, des d'ací inclús semblava, el que passa que ha sigut molt ràpid, no? Però semblava inclús que hi havia un barullo de diversos jugadors junta a Mauro. Que havia algú per detrás d'ell, segur, no sé, la sensació dava esa, però claro. Bueno, ha tingut que parar el joc l'àrbitre, no sabem massa bé... Què és el que ha passat? Què fem? Sabrà qui donar-li la... A qui el dona? No ho sé. Però això aquí no... És que no sabem... No sabemos si és que alguien... Ja, però... No sé. El valor estaria en posició d'algú, el té que deixar... No sé. Bueno, cuidado amb Guerrero ahí, intentant fer la seua també, rematarà, no? I piden falta... Falta, sí. En aquest xicotet espentonet, no mínim, que ha fet ahí. Ha tocat un poc l'esquena d'Arnau i li ha pitat falta a Guerrero. Faltita. Sí, otra. Como la primera parte, sí, lo mismo. Esa faltita. Jugador grande al final. Claro, en el cuerpeo, pues el árbitro interpreta que claro, eso más que cuerpeo falta. ¿Al revés, pitas falta del defensa? No, evidentemente. No, claro, entonces. Eso no borren. Y tú eso lo sabías, hombre, Raúl, hombre, y te aprovechabas. Claro, aprovechas de eso, claro. Mira. Bueno, intentava estar ahí Álvaro, però no ho ha aconseguit. Baló per a Ángel, que llança, combina en este cas amb Tete. Tete li lleva molt bé el baló Gorxa i finalment es banda per al muro. Principi de la segona meitat, portem... Sí que hemos perdido un poquito el balón, ¿verdad? Mira, ahí veiem la jugada. Ahí tenen la jugada, ahí s'entra Álvaro per a Mike Thomas. Ah, sí, venia del Valle de Palos. Está Tete ahí, ¿eh? Sí, no sabría Tete, yo qué dirte. Pero Mauro venía del Valle de Palos, venía en carrera, ¿verdad? Sí, venía hacia aquí, venía hacia aquí. Bueno, pues fuera de joc ben pitat, podríem dir. Entenem que ben pitat. Ahí falta, A ver, la imatge no... Aparentemente sí, pero... La imatge no es la més. Claro, doneu-li la raó a l'àrbitre alguna vegada. Sí. En línia, sobretot en línia, perquè l'àrbitre havia de gol, En línia és el que levanta. Ara que demanem el VAR, no? Exacte. Ara demanem el VAR. El VAR està igual. És Gorxa. Semblava que s'havia fet mal Álvaro, Està queixant-se també. Álvaro, però bueno, sense més problemes, perquè, bueno, recordem que estan tots els jugadors que el fan encara. Bueno, ara estan més mirant el partit que el fan, que també és habitual, no?, entre els jugadors que estan en aquesta zona. Bueno, el partit és 10 minutets, ja corre, ja que el fa massa. Ja ho tinc bé. I ahí està, Salva Martí.
amb Cast intentant desfer-se d'ell, però finalment el valor per a que el jugui el Muro i fora a favor del Muro Club de Futbol. Neville era el que estava... No em mires així, Jesús. M'has mirat. He vist jo que em mirava. La gent no sap, però m'has mirat. Conteu, conteu, conteu la nota, tras que s'incorporen ara al partit. Entre Neville o Neibel, que em recorda molt a los turrones de Viena, com... Sí. Que són los Maybel. Maybel. Que nosaltres li diguem turro de Viena, però en molts llocs li diuen Maybel. Que són del Musafes o del Chemsí. Allí li diuen així. És que és un dolç molt nostre, jo no ho sabia, eh? Que això vas per la resta d'Espanya i no el trobes. I serà que no està bo. I ja està, la promo feta. Estes se'n parten gratis. I gratis, ojo. Que bé. Mauro amb Guerrero. Jo crec que Guerrero no se ho ha cregut. No, també iba demasiado larga, però era buenísima. La intención, papa, una doble pared ahí. La defensa està ben avançada i la pared ha sigut un poquet més allà. Si és un pelín més lenta, arranca. Cert és que Guerrero té moltes coses bones, però la velocitat no és una d'elles. No. Però el que diguem, la segona part no estava seguint molta cosa, però no res, el tenir en perill. Mira, Mauro, que ara sí que ha vist a Guerrero, que fa la pujadeta. Ai, que làstima, por favor. Però per què poquet? Corner. Intent de vaselina. Però molt bé. Mauro sempre que es desenganxa i queda ahí en la mitja punta, replega aquests valors com veiem ahí. Hace muchísimo daño. Mira, lo hay como... Sí, mete el cuerpo, se la queda. Es que... I després assistir bé. Sí. L'assistència era boníssima per a que Guerrero es quedava sol davant del porter, ha fet aquest intent de vaselina, però finalment la toca el porter i és córner, que traurà Gorche una vegada més. Gorche igual remata, que trau és córner. Sí, el remata. Gorche ja té la senyal que dels córners curts ja no es trauen directament a l'àrea, per a que en aquest cas estava ahí Mayol intentant rematar. Per centímetres se li ha quedat un poc alta i el xoc continua per al Club de Futbol Gandia. És Mike, intentant desfer-se, en aquest cas, de Mateo. No aconseguís acabar bé, però molt ben assistit per a Salva Martí, que jugava amb Mauro Melo, no ha arribat el valor. Penalti. I sembla que és penalti. No, ha pitat puerta. Ha pitat porta per al Muro. Jo crec que era molt clar. Semblava que era... Penal, clar. És la típica que llega un segundo tarde. Sí. Ja no l'han vist. A veure si ara els nostres companys de realització poden posar-nos aquest penal repetit, però des d'ací semblava molt clar. I l'àrbit no estava tampoc molt lluny. No. Estava ben situat. Bar. Jo... Menos mal que vamos 2-0. Sense sabor a la repetida diria que és penal. Fora de juego. Sí, esta vegada sí que sembla que el fora de joc era més clar. Jo sense veure la repetida diria que... Esta vegada sí, però és penal. Així la tenim. Mira, ara el veurem. I ahí l'anticipa... Clar, claríssim. Però la cama li arriba al xenoi de Mauro. Però és que Mauro, conforme ha protestat, se nota. O sea, és que se veia com anticipava. La sembla que era clar, sí. És que l'ha metit una patada claríssima. Li l'ha perdonat? Sí, perquè... Es posaria molt a favor pel Club de Futbol Gandia. Quin detall tècnic. I Manol ahí fent de les seues en eixa banda dreta, acaba llançant i directament fora. Mira, si arriba aquí la pareixió gol ja, vamos. Ja que hagués estat un golaç. Semblant al de... Al de Salva, sí. Muy parecido, ¿verdad? I que antes teníem caloreta, però comença a fer frescoreta ja, Ja comença a fer frescor, El sol, ja canvia. En el moment en què posin la il·luminació del Guillermo Lago i la cosa canvia. És senyal... Comença el frescor. 70-20 minuts queden per al final del partit. Guanya 2-0 el Club de Futbol Gandia. Estan vivint-ho en directe a través de Telesafor. Mauro i Guerrero tot el rato fent combinació. Guerrero, en este cas, amb Salva Martí. Salva Mauro. Mauro, que es queda sol davant de la porteria. I que no n'hi ha... Clar, estava Salva fent el remat, fent el passe, perdó, per a Mauro. I, evidentment, no tenia la posició agafada per a poder quedar-se sense contra davant de la porteria i anotar el tercer. Però ja està... Bueno, quina ruleta acaba de fer ahí Tete. No li ha eixit del tot bé per falta de Benji, però alguns detalls de qualitat estem vivint en esta segona meitat, al igual que en la primera. El que passa és que en la primera eren més blanquiblaus.
Sí, ahora está un poco más sí, igualado. Está un poquito más, más disputado ahora. Sí, el partido está más partido. Es decir, claro, el equipo claro. Está en una transición más rápida de un costat a l'altre y no os veo ese dominio tan claro como el de la primera parte del Gandia. Sí, la primera parte ha sido brutal. Sí. O sea, la primera parte ha sido… Sí. Ha sido tan buena que es lo que hemos dicho, que ha hecho que un equipo que es buen equipo sí. pareciera un equipo muy normalito cuando no. Y ya se está viendo una segunda parte mucho más competitiva. Más equilibrada, sí. Bueno, y el que entrará al tren de joc, per cert, és Francesc Vidal, que ja està preparant-se, ja està agafant les senyals… Serà guerrero el canvi. Li ho deia a Jesús en el descans, podria ser perfectament el primer canvi, Francesc. Y efectivamente. Yo, hombre, imagino que será Guerrero porque no creo que lleve Mauro. Imagino que no, Mauro no. Yo creo que Mauro está ahora en buen momento. Tete se embaterra también. Sí, Tete está todo el rato… Sí, ya se ha tirado antes también. No creo que pueda seguir. Estem, recorden, en el Guillermo Lagüe vivint este gran partit entre el Club de Futbol Gandia i el Muro, quan van 2-0. Guanyant l'equip blanc i blau, recorden amb gols d'Àlvaro al minut 17 i de Salva Martínez, dos golars en les dues ocasions. Uno per la banda dreta, l'altre per la banda esquerra, cobrint exactament el que fan tradicionalment els dos, fent-ho a la perfecció una vegada més i posant el 2-0 al marcador per a tranquil·litat blanc i blava. Va haver canvi, efectivament, en les files també del Muro. Tete és el jugador que deixa el terreny de joc i per el seu lloc entra Migo amb la samarreta número 21 i per part del Club de Futbol Gandia sembla que esperarem una jugada més que encara no va entrar perquè si l'àrbitre, si el linier se'n va és senyal que esperarem una jugada més a que entre Francesc Vidal i sabrem quin és el jugador substituït. Entra Migo per Tete en el Muro Club de Futbol. I després d'un xicotet paró, comença de nou a rodar el baló en el Guillermo Lagüe. Semblava falta molt clara, a Álvaro. Patadón duro, Es verdad que se lleva balón, pero luego se lleva todo lo demás. Sí, sí. I Álvaro, que ya se había fet mal abans. Sí, iba a decir eso. Ya son varias. Veurem què és el que li passa al davanter del Club de Futbol Gandia, aquest extrem que tant ens agrada. Ara sí, marca la senyal per a que el canvi es faci efectiu, però l'àrbitre no el veu, ara sí l'ha vist. Veurem qui és el jugador seleccionat per part del Club de Futbol Gandia. Entra Francesc Vidal, davanter golejador, amb un olfacte de gol de locos, la veritat. Se n'anirà a veure qui se va. Guerrero, no? Guerrero. I és Guerrero, efectivament, sí. Canvi posició per posició, natural. Per tant, no trastoca completament res l'esquema del Club de Futbol Gandia, l'esquema d'Adrián Fernández. Gran ovació a Guerrero, que saben de la importància d'aquest jugador i també de la gran amistat que uneix a Francesc i a Guerrero, a pesar del que dèiem abans, a pesar de compartir posició, que quan un juga l'altre no pot jugar, a pesar d'aquestes situacions, es vale molt. En un equip en el fondo de banqueta que té el club de futbol, això, tots no poden jugar, evidentment, i tots són futbolistes que podrien jugar en qualsevol equip preferent de titular, o inclús m'atreviria a dir que en algunes categories més altres. Això ho hem de tindre clar i cadascú té el seu rol en l'equip i un dia li toca jugar a un i un altre dia li toca jugar a l'altre. És difícil veure els dos junts, és molt difícil, ja ho havíem parlat abans perquè són futbolistes. Mira, era Francesc, que la primera té. La primera que té estava invalidada la jugada. Amarilla? És més rebote que altra cosa, ¿verdad? No és... Jo crec, no té ninguna intenció, vamos, lo que sembla no té ninguna intenció d'aprofitar-se de la mà. Que va, que va. Claro, está diciendo... És mans, però bueno, no té intenció d'enganyar a l'àrbit ni molt menys, crec que va. No, la sensació que ha dado, no. Para mí la María está de sobra, porque el primero que no quiere hacer eso es él, porque si controla un poquito mejor se le queda franca para rematar, o sea que... Haberá subit el primer balón que tocaba y... Sí. En la mateixa primera jugada, només entra Francesc Vidal, l'ha tingut a pesar... d'aquesta xicoteta mà que ha provocat que la jugada estigui invalidada. També és de veres que havia llançat molt bé i la parada d'Alfonso havia sigut molt bona. Una gran parada, però la jugada ja no valia i Adrián Fernández està deixant-li l'orella al linier, que no ho feu una idea. Està tot el rato ahí, cada vegada que passa, linier per davant de la banqueta, està Fernández ahí, toco, toco, toco. Li conta la seva vida.
un Ferrandis que bueno, ens diuen, no? Els propis jugadors del Gandia, que una obsessió clara que té el tècnic és estudiar el rival, que és una de les grans bases que té aquest tècnic, que a més de saber, de tindre una visió d'estratègia molt bona, que estudia els rivals a la perfecció i bueno, que durant la setmana es treballa molt aquesta feina, no, del rival. És importantíssim en el futbol tindre clar contra qui vas a jugar i què és el que va a fer-te. Dir, per això és important, pues, fer un bon scouting. No sé si el farà ell o el farà algun altre. Pepe Pons, que també està ahí, fora de joc d'Álvaro. Jo crec que no, eh? I era jugada perillosíssima. Però una vegada més pita fora de joc el linier de la banda dreta. Se nota que con aquel no habla nadie, ¿eh? No, aquel está tranquilo. Se nota que con aquel no tiene nadie. Aquel tiene muelle allí, tira para arriba. Está allí cada vez que es la de zasca. No voy a correr más, ya está. Pues això, que fer un bon scouting és important perquè, bueno, sí, te vas a trobar... Entre ell i Pepe Pons estan fent-lo ahí. Claro, te vas a trobar en situació de futbolista, perquè equips que juguen d'una manera determinada, perquè tu pots neutralitzar-lo pues, fent altres accions. I això, quan més coses tinguis controlades en el futbol, molt més en el futbol, entonces esports per en el futbol, sí, sí, sí. Pues mejor. I aún así es complicado, pues, imagínate, nada. Claro. Si cuanto más tengas y más sepas y más sí. puedas dominar, muchísimo mejor. Sí, sí. Portem 77 minuts de la segona, del partit en general, no de la segona meitat sols, i ara mateix el valor roda per les cames del Muro. En este cas era Casti el que intentava combinar en la part alta del camp blanc i blau. I és banda per al Muro i canvi, un nou canvi. Se'n va Tete, que és el que s'ha tocat, no, Tete? No, Tete se n'ha anat abans. Té raó. Ja s'acaba la tonteria del nom i entra en el 18 Iñaki. Nombre más normalito. Iñaki més fàcil de dir. Sí. Amb el 18. Sí, la veritat que ha sigut el primer comentari que has fet, Jesús, el primer. Ha estrenat. I ens ha donat per a tot el partit, la veritat. Estem vivint els últims 12 minuts d'encontre. Bueno, Francesc Vidal, que intenta arribar completament a totes, evidentment molt complicat, però aquesta pressió al porter bueno, sempre és positiva per a que es desfaja del valor, no d'una forma més tan còmoda. Banda per al Muro. La segona part pot ser un poc menys atractiva que la primera. Menys sí. cafeïna, sí. Això, més igualat, és a dir, més de toma i daca, més sí. de córrer calles, diguem, d'alguna manera, no? Perquè és que, clar, el partit ha anat, fins al que us dia abans, més partit, és a dir, no ha tingut el domini que ha tingut el Gandia la primera part, per tant, s'equilibra més i el valor va d'un costat a l'altre i, bueno, el Gandia sí que està tenint més accions de finalització, algunes en fora xoc, altres en falta, altres en manos, com a pitote, però més clares, però sí. Més clares, sí, més clares que el muro pràcticament sí. N'ha tirat en tot el partit a l'oportunitat. Claramente no, el llançament que has dit tu... Ocasiones francas de decir, eso puede ser gol, ¿no? Ninguna. Molt de perill a la porteria blanquiblava no ha hagut, en canvi... Ara la de Alfonso sí, ¿eh? Sí, esta segunda parte. La segunda vio tres, entre la fuera de juego, la falta, el penalti, es decir, entre las manos, es que entre eso... Han hagut diverses jugades perilloses. I Benji, bueno, que pareixia que estava mort. Sí, sí, mira-lo, està en fire. Benji és un perro de presa. Sí. Físicament, bueno, és una també de les coses molt treballades durant la setmana, el físic. I es demostra també que els jugadors arriben al tram final del partit bueno, amb energia condicions. I amb carreres sense parar. Sí, en bones condicions. Sí. És que... quan els partits, si el Gandia no és un equip que es caracteritza per guanyar els seus partits per golejades, no? No. Dir, avui jo crec que és un resultat més clar que està ben dels últims, perquè sempre és 2-1. Mira que ve Álvaro ahí, eh? Sempre està dit justet. Entonces, arribar a l'últim tram en bones condicions físiques és important perquè en un despiste te poden tombar un partit que has estat dominant durant tots els minuts, no? Álvaro intentava combinar, en este cas, amb Salva Martí, no ha pogut ser, és ara mateix el Muro el que quasi una errada provoca que es deixin el baló fora, i falta, en este cas, de Benji. Quatre targetes hem vist pel que portem de partit, eh? Ha sigut un partit... Prou net, i prou net. Quasi tot és per al Muro. Si no... Sí, tres del Muro, a Juan Ángel i a Tete. I la de Francesc, la sorprendente.
La sorprendente tarjeta de Francesc. El partido en ese sentido ha sido limpio, ha sido disputado, pero sin ninguna. Bueno, ahora es Casti el que está jugando ahí a Mike y el balón directo casi a la televisió de Telesafor. Un metre més alt i ho patim, eh? I ho patim bé. La controlo, la controlo. Jo començo a tindre fred, vas a posar-me la jaqueta. Vaig a dir-ho així públicament. Francesc, com baixa el valor, Francesc? És una cosa... És com ho aguanta... Molt bé, amb Mauro Melo intentant refer-se també en aquesta zona alta del camp per al Club de Futbol Gandia. Sí, però la veritat és que... Estem veient que està molt igualat el partit. El Gandia ho té clar, no? Té el resultat molt clar, però és un resultat, el 2-0 és un resultat que a mi... Ja ho hem parlat més d'una vegada. Ho hem parlat en altres partits. Estem en el minut 82. Sí. I en una tonteria te fan un gol els últims 3 minuts més, el que puc afegir, ho passes fatal. Recordo que vaig fer el mateix comentari idèntic en l'últim partit de casa, que va ser, si no recordo mal, Calp, pot ser, que era Calp. Yo tenía un entrenador que me decía que prefería irse aunque parezca mentira, prefería irse al descanso con 1-0 que con 2-0. Yo también lo veo un poco locura, pero lo decía de modo como decir, atender que este resultado es muy engañoso. Porque al final te meten uno y tú ya no sabes si vas adelante, si te quedas atrás, ¿verdad? Yo me he ido muchas veces al descanso con resultados 2-0 y lo primero que les digo es que te meten un gol en el minuto 85 y los últimos 5 minutos. Que sí, claro. Y va a haber doble cambio, Doble cambio. Los filis del Club de Fútbol Gandía van a entrar Chimo i Pedro, els jugadors substituïts són Mauro Melo i Salva Martí. Molt bon treball per part de Salva, molt bon treball per part de Mauro. I, bueno, en general, molt bon treball per part de tot l'equip, no? Però Salva ha estat avui molt bé. El braçalet de capità que li passa a Mauro a Chimo Martínez. És un dels jugadors, ho he dit moltes vegades, és un dels jugadors més estimats per l'afició blanquiblava. És un jugador de casa. I des que quasi sempre mulla con ells, té pocs minuts i sempre mulla. No, Chimo és otro de los jugadores que da gusto. Ahí está Casti, per part del muro. Combinant en Imanol. Imanol, que se les ha fet aix diverses vegades, llança. Míralo, ahí está. Assistència realment per a Casti i gol del Muro Club de Futbol. Ahí está lo que estaven parlant. Efectivament, minut 83. Ho has dit un moment. I mira. I ara a patir. A sufrir. Ara, cualquier baloncito ya colgado, cualquier falta, cualquier balón parado. Molt bé. Imanol, la veritat que l'entrada d'Imanol, abans la jugada personal, que ha acabat en el limbo, però... Ara, mira, assistència, un poc de sort i gol. Has tingut tota la segona part, en diverses jugades clares per fer gol. Sí, per rematar el partit. Sí, per un motiu no l'has fet i ara vas a passar estos 5 minutets més el que puc afegir, o 7 o 8 minutets. Patint, a no ser que anotes un nou gol. Sí, claro, si matas el partido con otro, lo matas, pero es lo que estábamos hablando. Si es que lo estábamos hablando hace un minuto, parece que hemos llamado a la mala suerte, pero es así. Es que el resultado del 2-0 es molt engañoso. Sí. La maldición del comentarista le llaman. Sí. 2-1, acaba de marcar, recorden, Casti, que és el màxim golejador del Muro, ara amb 8 gols, amb el de Wii. Ara Gandia té que ser molt, molt intel·ligent. Sí. Té que donar... Claro, toda la pausa que pueda ahora, enfriar más, si cabe, el partido. Y que has perdido en 87, no perderlo en 3. Sí. Y que se chuen 2 minutos, que queden, que se chuen 2. Ha de ser ben intel·ligent i... En això, Adrián Fernández és una de les coses que té. Fernández, però ell no pot fer-ho, clar. Una cosa és lo que tu quieras i altra cosa és lo que passa. Cuidado, ahí en Álvaro, des del borde de l'àrea, llançament directament fora, i és córner. No. Dava la sensació de que era córner, però el árbitro directament ha marcat puerta. I jo, en la jugada del gol, no sé si s'heu donat compte, jo no ho he vist perquè m'ho tapava el monitor si en línia havia alçat la bandera o què, però l'àrbit li ha pegat una cabota així a línia i diguem... Sí, bueno, tira, olvídate d'ahí, sí. Ahí tenen la jugada del gol repetida i Manol, que se'n va molt bé de Mayol. És que així ho ves, muy justa ahí. Sí, i ahí l'àrbit no veig en la imatge, però li fan el cap a línia, corre per al centre. Sí, tira pa allà, vete pa... És que semblava, no?, per la perspectiva que tenim, que podia ser fora de joc. Però bueno, ho han tingut molt clar, tampoc ho han reclamat, els defenses de... No, nadie. Ni Mayol, ni Bertó, ni demés. I entenem, per tant, que si no s'ha reclamat tampoc, no ho hauran vist massa clar.
2-1. Queden 5 minuts. El valor que se ha quedat des de la grada per jugar el partit. ara caerà. Ahora, en un momentito, al campo. Y, ¿no? esos 30 ahí segunditos está, ahí que atrás. Ahí lo tienes. Ahí lo tienes. Y ahora el árbitro vendrá así a hablar en el delegado. Claro, ¿no? Y le dirá al delegado de campo, le dirá, oye, que no se vuelva a repetir. Estoy empezando a tener un poco de miedo. Todo lo que decimos dirá, se está cumpliendo. El delegado dirá, ¿qué quiere que haga yo, hijo mío? 30 segundos. Mira. Decimos lo de fútbol. Que puede meter el muro. Gol del muro. Decimos que un balón al campo. Balón al campo. Esto ya. Estrategia. Es que saben, ¿ves que cómo es? Ahí estamos. Sabe más el que los ratones colorados eran, sí, ¿no? Regina, bueno, cuidado, Chimo Martínez ahí, que la pot tindre també. Molt ben defensat per Àngel. Sí. Banda? Banda, dius. Ui. Ah, pues bueno, banda, semblava córner des d'ací. No sé. Aquí des d'aquí ha aparecido córner, però semblava sí córner, però bueno, és banda, serà ahí en este cas ha pegat al Pedro, que està fent també ahí el tenen un gran jugador també quan entra de refresc, que és un gran revulsiu, Pedro Moral. Sí, la verdad que una qualitat individual de locos. Sí, és un futbolista que pot jugar de lateral, que quan fa d'interior també ho fa molt bé, perquè té un bon 1-1. I bueno, ahí Joan tens Saugar doblant un poquet la seva posició lateral. Defensivament té conceptes prou clars també, per tant, és un futbolista a tindre en compte. També jove i, bueno, que té que donar bones vespres, segur, de futbol a Cielo-Raue. Esperen que aixina siga i, a més, que siga en tercera també. A poder ser, en la próxima temporada. El balón sí que había eixit, lo señalaba el árbitro y es banda. Ens hem aplatanat un poc nosaltres també, yo creo que com en el gol, Pero bueno, el fútbol es anímic, esto es molt anímic. Pero això és bo, Es decir, això és bo, que estigamos aplatanats vol dir que el partit que no està passant ja nada, no està passant mucho. Estaríem patint si estiguem ahí pensant en les possibles ocasions del muro, clar. D'esta forma, cert és que el valor llevat del gol. I ahí, Francesc, pues, a intentar aguantar-la, se las queda, la pelea, buscar i la tienes. Falta, claro, sí, claro. Intenta buscar alguna faltita. Lo que tenía que evitar es esos contres. Eso es lo que no hay que… Ha salido. Sí que ix, sí que ix. Ahí, línia ha estat ràpid. Ha estat ben atent. Celebren ja hasta les bandes, Todo lo que siga atascar segons. Todo lo que sea sumar. Boníssim. Ahí tenen a David Saugar, jugant amb Francesc Vidal, expert també jugant d'esquena a porteria, comentàvem abans. Intentava jugar Saugar en Chimo Martínez, massa fluixet, però la lluita constant de Chimo la recupera perfectamente. Provoca esta recuperació. I ahí tenien a Gorcha, de nou també jugant amb Chimo, no ha pogut ser. I serà banda per al muro. El que no hi ha que perdre és el sentit en el que està fent-se. Vull dir, perquè sempre han de jugar en un sentit absolutament perfecte. I ara, en aquest moment de partit, que, com dèiem, pots sofrir un altre gol, és molt important jugar amb el cap i amb el sentit. Quan el balón més lluny estigui a la teva porteria, és millor. Això també. Ara no fa falta fer ninguna filigrana, ara n'hi ha que portar-la a l'altre costat. Y evitar estas acciones. Esto es lo peligroso ahora, porque ahora… Mira cómo buscan a Imanol. Imanol, exacto. Imanol al borde del área, seguramente lanzará portería. Uf. Gran parada de Pablo Coronado, salvant al 2 punts per ara del Club de Futbol Gandia. Esa gran parada de Pablo Coronado, Imanol una vegada més, demostrant per què l'ha tret com a revulsiu a la mitja part. S'entrava de nou el muro i Álvaro molt atent. Mira, això és el que té aquest equip grans també, que tenen un porter que evident que en tot el partit no té amarilla, faena. Està xelat. Amarilla per a qui? Per al Díwit. Algo le habrá dicho. Mira, Álvaro se tira al suelo. Sí, más tiempo. Iñaki, tarjeta roja Iñaki. Pa Pedro, sube Pedro. ¿Es con Pedro? Pedro, sí. Pues tarjeta roja Pedro. Pedro, ahora es cuando dice la gente, ¿por qué al Imanol ese no lo puso de titular? ¿Ya? Claro, sí. claro. Dices tú, pues ¿por algo, qué será? Pues algo seguramente el entrenador durante la semana, que es el que está con ellos al final, dice, pues por esto, sí. O estaba tocado, no estaba bien, o cualquier sale cosa. Del COVID, claro, exactamente, que exactamente. Sí, pero los que hayan visto el muro han dicho, ¿por qué no lo ha puesto? O que no es entrenamiento. Exacto, no, claro, es que es lo que digo. Cuajadé, el entrenador, ¿qué va a querer el entrenador? Lo mejor para su equipo. Lo mejor, evidentemente, claro. Ahí, ahí hay que Álvaro, eso es.
Eso es. Tarjeta roja clarísima, en ese caso, espera Mateo. Mira, mira, enfoquen a Ferrandis, porque es que fue un instante, estaba desgallitándose ahí, pegando un chillit. Claro, es que esa ocasión te puede suponer el 2-2. Pues mira, ahí Coronado está, lo que te podía yo, un equipo que está en la situación que está, que tiene un poder que no te vaya en todo el partido, que te fache una parada. Exacto, como esa, claro. Y que te salve el partido. Claro. Sí, porque en realidad, el gol que no ha podido hacer nada, esta es la única parada clara. Sí, es decir, de ocasión, sí. Claro, o sea… Y en el 80 o 99, sí. 90, o sea, que fíjate. Tiene un portero que está, que sí, está chelat, que no está aquí, que no le han tirado en todo el partido. Y tiene el paradón, ¿eh? Acabo de poder repetir. Sí. I és, ha de ser molt complicat, aquesta situació, com bé dius, d'estar chelat, perquè no el meneixes en pràcticament els 90 minuts. Sí. I de repente, en una dècima de segon, estar en acció ha de ser molt complicat. Això ho tenen els bons porters. Sí, ui, així és. Cuidado ara. Bueno, cuidado en el muro, que puja metres, guanya metres, era Iñaki, Iñaki amb Casti. Casti, quina mala centrada. Mal. La veritat que… Santi es lamenta Casti molt perquè sabia de la importància d'aquest atac. Queden pocs, estem ja en el temps de descompte. Sí, però el muro està acabant molt bé, eh? Està acabant bé, però, sí, no, està... però un poquet tard, afortunadament. Sí, evidentment, evidentment tard. Tots estan reclamant que es pita el final quant abans. No sé el que haurà afegit, no sé si… No han dicho, no hemos visto… No, però en algun cap va aixir… Va entrar Pericàs. Sí, un bon jugador també. Sí, para que el árbitro mire el reloj. Sí, básicamente. Claro, para recordarlo. Cuando apunto el minuto que diga, estoy ya en el 90 y… Claro. También cuidado, que se ha fet mal. Le reclama, ¿eh? Le reclama el jugador del muro, que si ha saltado en els colzes oberts, a Benji. ¿Se n'anirà Álvaro? Sí, es el que está en terra. No, Benji, el de Benji, tierra Benji, es Benji, el del Benji, salto. Pero, sí. Pero Benji no creo que el lleve. No, a Benji ahora mismo no creo. Mira, Álvaro, el que me ayude un testigo. Bueno. Sí. Ahí tienen a Pericàs, jugador Alex Álvaro Alex ahí Pericàs. En banda para meter a claro, quien sea por ahí. Yo creo que Álvaro. Sí. Sí. Que se va para allá es Álvaro, pues Álvaro. Sí. El 7 le está diciendo… No, Álvaro, que es el que se va. Sí, que se en vaya, sí, por aquella vaya, banda. Que se en vaya. No, y el árbitro le dice, ¿uno no ves por ahí? Pues mejor. Sí, porque en realidad… Álvaro lo ha hecho bien. Estaba más cerca de allí que de aquí. Sí. Y es raro, porque durante toda la temporada portem la dinámica de que Andy Schirper la banda más propera. Y ojito que Lontinyent va guanyant 7-0 al Club Esportiu La Font. Això li farà mal. Bueno, li farà mal, no, La Font, perquè sap que aquest partit no està dins dels seus càlculs. Però bueno… Más que anar por el resultado, però bueno… Que declaren 7, fa mal. Per molt que siga Lontinyent i siga el Clariano… No, està claro. Cuando la semana pasada haces un partido tan muy bueno y sacas un resultado buenísimo contra un buen equipo también, que era el Tabernas. Claro. Pero bueno, ánimo al míster. Que siga, que la temporada está siendo buena y buena, claro, hombre. No, es un temporadón el de La Font. Claro, un resultado no. Bueno, ni había un entrenador que dijo, prefiero perder un partido 7-0, ¿no? Sí. 7-1-0. Sí. Correcto, que no es 7 partidos, 1-0. Entonces, pues, ahí llevaba razón. Al final, total ademo. Claro. De ahí no tienen que salir ya. De ahí tiene que morir, hay que ir. Tienen que estar. Pedro, eso es. Porque envía 5 minutos prácticamente y esconde. Yo creo que tiene que morir ahí el partido. Bien, Pedro. Bueno, Francesc Vidal, que es para plantar el portero. De verdad, aquel líder de locos. Yo creo que aquí se ha equivocado el líder, ¿eh? No, pero es que se ha equivocado ya en 2 o 3. No, error. Seguro que este no era. Aquí tiene un mollo en el brazo. Seguro que este no era. I ara el que ha de fer és anar molt en compte, eh? 5 minuts passen ja de… Ara. Molt bé. Molt bé. Així té que morir el partit, ja. Ja estan reclamant des de la grada, per una banda, el final del partit, i per l'altra, eixe fora de joc de Francesc Vidal, que no té ningú sentit. Però no pita, eh? No. No. Ara sí, ara. Ara. Sí. Passa el xiblit en la boca. Final del partit. Victòria, dècima victòria consecutiva del Club de Futbol Gandia. 2-1 ha guanyat el conjunt dirigit per Adrià Ferrandis, gols d'Álvaro i Salva Martín la primera meitat, i el gol rival ha sigut de Casti als 83 minuts. Moment ara, com sempre, de l'anàlisi dels experts. Jesús, comencem per tu. Què vos ha semblat el partit?
Pues jo crec que una primera part molt bona per part del Cruz Foc Gandia. Jo crec que, si no la millor, una de les millors parts que hem viscut aquesta temporada, perquè ha dominat el xoc, ha fet els gols, ha estat pràcticament en el mig camp de del Muro, i el Muro, tot i ser un equip ben classificat i un bon equip, pràcticament no ha tirat en tota la primera part a la porteria. No? I, bueno, esta segona part sí que ha canviat un poc. Jo crec que s'ha equilibrat un poc més el partit, s'ha partit. El Gandia ha tingut les ocasions més clares, bé per situació de fora de joc o per manos o per no finalitzar bé, pues no ha pogut augmentar aquest marcador, però bueno, i al final aquest gol anecdòtic un poc del Muro ens ha clavat un poc la por en el cos. No? No, jo coincidisc amb tu, Jesús. La primera part és que el Gandia ha estat, jo crec que una de les millors o més completes primeres parts de tota la temporada, i és cert que aquesta segona part han sigut un poc més terrenals, per dir-ho així, d'alguna forma. El Muro ha crescut, sobretot amb aquesta entrada en el camp d'Imanol, que ha sigut precisament el generador d'aquest gol en el minut 83. I com dèiem, tens un partit controlat 2-0, et claven aquest gol i acabes patint, com ha sigut el cas, perquè ha pogut arribar un segon gol del Muro, han estat atacant fins a l'últim minut, però lo important és que es queden els 3 punts a l'Olaue, que el Gandia suma la seva 10ª victòria consecutiva i que això segueix líders. Pues muy bien, muy de acuerdo con todos vosotros, la verdad que lo que habéis dicho, y bueno, lo importante es el resultado. Nos quedamos con la primera parte, que ha sido muy buena, y sobre todo pues con esta victoria que vuelve a dejar al equipo pues en un momento de forma increíble. Yo creo que Marc té algun convidat ja en el camp, està en Salva Martí, no? Sí. Bueno, estem ja amb un dels protagonistes de la vesprada, amb Salva Martí, a més golejador. En primer lloc, com has vist esta victòria 2-1 contra el Muro? Bé, la veritat que molt bé, mos fa falta el seguir guanyant, seguir puntuant. Estàvem parlant abans que anem a per totes. Tenim 10 de 10 i no res, anem a seguir per la 11, poquet a poquet i passet a passet. Hem vist, no? Jo crec que, ho comentàvem abans, una de les millors primeres parts de tota la temporada, possiblement. Joc molt complet, amb els dos gols, perfecte en totes les facetes del terreny de joc. Ha sigut també un exemple a seguir, no? Sí, sí que és veritat que avui hem eixit, des del primer moment el míster mos ho havia dit, que teníem que eixir molt forts, que era un equip que va molt a la disputa. I la veritat que sí, que des del primer moment Pepe, inclús en el calentament, estava incidint molt en que tenim que anar forts i que tenim que eixir a tope. I així no s'ha demostrat, la veritat és que molt content, a la mitja part ho han comentat, que no podíem baixar, i res més, s'ha donat el treball de tota la setmana. Gran parada de Pablo Coronado, comentàvem, que ha salvat pràcticament 2 punts en eixa parada. Sí, al final, això del futbol saps com va, que quan no aprofitem les ocasions que han tingut, haurem pogut fer-ne 3 o 4 clares, i al final les forces pues, també mos han fallat, però bueno, menys mal que tenim a Pablito, que sabem tots que és molt bo, i res, hem sumat 3 punters que són molt importants i a seguir. Ja per acabar, es veu que no el coneixien en Muro, perquè has fet la tradicional teua d'entrar-te cap a dins i anotar-la, i ja ha entrat. Ja fíjate, és que porta intentant-ho, de fet, ara ja era hora que entrara, la veritat que és un punt de confiança ara, que fer un golet a Xina, però sí, mira, ja tenia ganes de fer-ne una d'eixes i al final pues, mira, ha entrat. Enhorabona, Salva. Moltes gràcies. Salva Martí, ja saben, golejador de la vesprada, golejador, recorden el segon gol, un golaç de bellíssima factura, amb eixa internada des de la banda esquerra per a fer-la tradicional, en la cama dreta, tirar-la directament dins. Gol de Salva, gol també d'Àlvaro en la primera meitat dels dos, victòria importantíssima del Club de Futbol Gandia, que veu com una jornada més la distància sobre els seus rivals es manté, inclús es supera, per aquesta derrota del Tavernes d'ahir front al Racing del GMSI, i ara sols queda seguir somiant. 10ª victòria consecutiva, 10 de 10, sols queda somiar en acabar en esta ratxa ben dalt i seguir somiant en l'ascens. Moltíssimes gràcies a Jesús Moratal, a Kevin Marquina, també a Raül Muñoz, moltíssimes gràcies a tot el cos tècnic, sense ells no seria possible, sense tots vostès, i nosaltres tornem en el proper partit, perquè Telesafor sempre està del costat del futbol. Una forta abraçada i fins a la pròxima.